Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Estem de nou al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, estem de nou en el bàsquet de la nostra ciutat, estem de nou juntal, units pel bàsquet Gandia. Teníem ganes, teníem moltíssimes ganes de tornar al pavelló, teníem moltíssimes ganes d'estar amb vosaltres i estar amb tots ells, comptant-los una temporada més, tots els partits que l'Units pel bàsquet Gandia jugarà així, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, en Lliga EVA. Una temporada més, qui sap, sap que s'ha d'envoltar perquè les coses funcionen bé, sap d'envoltar, s'ha d'envoltar sempre dels completament els millors. I qui són els millors del bàsquet en la nostra ciutat? Sens dubte, bueno, i passant les fronteres, sense dubte, César Banyuls. César, benvingut de nou, ben tornat. Gràcies. Això ho dius tu i ma mare, perquè jo l'únic que ja em considero ja algo major, comença a ser de la penya dels majors, i molt agraït que ens crides per a comentar els partits. Tenia moltes ganes de parlar amb César i tenia moltes ganes de parlar també amb Pau Fuster, ben tornat també. Moltes gràcies, César i Marc, per comptar un altre any amb mi i intentarem disfrutar aquesta temporada amb l'UPB Gandia. Teníem ganes de bàsquet? Evidentment, nosaltres, jo te puc dir que sempre, fins i tot, en Pau com jo en estiu fem les nostres cosetes, ja a un altre nivell, treballant la base, però t'he de dir que és un non-stop per a nosaltres. Tenies tu també moltes ganes de bàsquet, no, Pau? Sí, ja porto un mes o així entrenant, però ja teníem ganes de tornar als partits de l'equip EVA i de veure aquest pavelló ple amb bon ambient. Així és. Bueno, doncs nosaltres el que podem fer és anar-nos-en al nostre punt habitual, al nostre set ubicat en el cantonet habitual on ixen tots els jugadors i seguir comentant el que passarà al detall en este partit entre l'Units pel Bàsquet Gandia, el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia i el ESET Ontinyent, el Club Bàsquet Martínez Valls, que ve a ser exactament el mateix, però dit d'una altra forma. Així que anem cap allà, cap a la zona del set que tenim muntat en este cantonet. Recorden, segona jornada de la Lliga EVA en esta temporada 2022-2023, una segona jornada que ve marcada per una banda per la victòria per 10 punts la setmana passada front a Lucentum, una victòria que està molt treballada, la de la setmana passada, perquè va començar un poc dubitativa, però va acabar amb aquesta gran victòria per 10, i també victòria del ESET Ontinyent, del Martínez Valls, que va guanyar sent un acabat d'ascendre, però que ha fitxat molt, molt bé per a poder disputar amb qualitat dels partits. Pau, César, feu-nos un xicotet anàlisi de l'inici del partit. Bueno, jo més que, com tenim a Pau també que ens parlarà de jugadors, el que voldria fer arribar als espectadors, que enguany la competició canvia radicalment, no n'hi ha 2 fases, per tant, no val allò de no estar bé des del principi, perquè en la segona fase és quan hem d'estar bé. És una lliga regular on el primer té assegurada la participació en la fase d'ascens i el segon se l'ha de jugar contra el segon de l'altre grup, del grup EA. Per tant, és important cada partit assegurar-se que estem bé des del principi. Evidentment, la pretemporada fa poc que l'hem deixat de costat i, per tant, anem a veure de què és capaç este Proinveni Units pel Bàsquet 2022-2023.
Units per Bàsquet Gandia. Valencia. Presentamos ya al equipo visitante, al Unes de Tornodien con el número 1, Nelo Ramos. Con el número 7, Gonzalo Amador. Con el 8, Sergio Gómez. Con el 10, Josep Soriano. Con el 11, Laurence Smith. Con el 12, Catalá. Con el 18, Ginés Palazón. Con el 27, Vicent Calvis. Con el 70, Edi Sefarovic. Y con el 73, Iker Barbero, entrenados todos ellos por Saúl Blanco y también Javier Barberán, Aleix Piquet y José Pascual. Y para el Units, para el Proinveni, Units pel Bàsquet Gandia, todos atentos con el número 2, Jodi Melencio. Con el 3, Joan Hernández. Con el 4, Alejandro Requena. Con el 7, Marc Rodilla. Con el 8, con el 12, Borja Soriano. Con el 17, Javi Soler. Con el 21, Alejandro Vera. Con el 22, Rafa Llopis. Con el 24, Unai Zamora. Y el 33 es para Adrián Vives. Entrenador, Alejandro Mesa. Junto a Manu Herrera, Alex Blasco, David Boscar y Manolo Mesa. Que arranque este gran partido. Bueno, si analicem ese Tontinyent, el Martínez Valls, ha mantingut molt el bloc de l'any passat, de Primera Nacional, inclús de fa dos anys en Lliga EVA. L'any passat van fitxar com a entrenador a Saúl Blanco, un exjugador, molts anys en Lliga CB, inclús va estar alguna volta convocat, preseleccionat en la selecció espanyola. Ha passat molts anys per Fuenlabrada i Unicaja i Tenerife. I han fitxat jugadors com el mallorquí Okafor, que és de la cantera del Tenerife. Després, un base suec, que és Serapovic, que serà un dels jugadors més importants de la categoria, ve de l'Umea, de primera divisió sueca, i va mostrar la seva qualitat el primer partit. I el pivot Slim, que és un holandès que ve de segona divisió universitària, molt jove, però molt atlètic. Després, en quant al bloc, destaca principal dels últims anys, destaca Vicent Galvis, que va fer un gran primer partit contra Begastri, i és un 3-4 amb bona mà que pot fer molt de mal tirant des de fora. I també destaca que Pablo Iborra, que s'ha lesionat, o per exemple el base Isaac Català. Anem a veure si es sembla el quinteto inicial del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Ja el coneguem, ja el tenim reconegut. Ahí el tenen les seues pantalles. De base, Joan Hernández jugarà junt a Jodi Merencio, Unai Zamora, Alejandro Vera i Alejandro Terrades. Ahí el tenen les seues pantalles per a que reconeguen per si de cas. Jo sé que les coneixen totes. Cadascuna de les cares que estaran també protagonitzant este partidàs entre el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia i el S. Tontinyent. Imagina que ja ho heu comentat, no estava jo, sí, estava fent la presentació, la gran victòria de la setmana passada front al Begastri, un Begastri que ens comentaven d'inici que podia fer alguna cosa de mal als equips valencians, però que en aquest cas no. Jo no penso que el Begastri siga un dels equips forts de la Lliga, més al contrari. El Ontinyent, a veure, és un equip que ha fitxat bé, sobretot aquest quintet tan potent que té,
pense que pot fer mal en els partits que no siguin d'un ritme alt, i ahir davant va trobar-se un Unix pel bàsquet, un Proinveni, que la seva major virtut és la capacitat atlètica, física i la capacitat d'imposar en ritmes molt alt, especialment quan juga a casa, no? En la seva afició, banda música, televisió... Diguem que som un equip que, encara que la Lliga E ja s'ha fet nostra, jo penso que és una situació temporal, que s'allarga ja massa en el temps, però considero que el nostre estat natural ha de ser la LED Plata i, per tant, hem d'anar d'equip major, hem d'anar d'equip gran i, sobretot, hem de saber que, com estàvem explicant abans de començar, durant la presentació, hem de saber que la lliga regular és importantíssima perquè no n'hi ha segons opcions. Així, des del primer partit és important guanyar perquè qualsevol derrota es pot pagar car al final de la temporada. Teníem les seues pantalles, podíem veure també a la Corporació Municipal acompanyant a este Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. La seva primera jornada hi tenen a Lídia Morán, regidora d'Esports, també junta a l'alcalde de la ciutat de Gandia, també a José Manuel Prieto, i també més membres de la Corporació Municipal, que bueno, no volen deixar de costat, i ara més que mai, al equip de la ciutat. Hem de dir que ja la temporada passada se van tragar tota la fase. Sí, tota la fase van estar així. I a més hem de dir una altra qüestió, que estem d'estrena perquè al cel del pavelló inaugurem pantalles espectaculars i crec que ja ens tocava un marcador d'aquest nivell. Trobeu a faltar les anteriors? Ja no, no? No. Sol li falta una pantalla per a posar les imatges de Telesafor. Les imatges de Telesafor, sí. Bueno, tot arribarà, per què no? Per què no? Tot arribarà, eh? Vamos a leer hasta ahí. Vamos a dejar ahí la incógnita. El que, bueno, del quintet, sabem que pot variar a priori ràpid si volguera Alejandro Mesa. No és habitual, sol aguantar gran part del primer quart amb este quintet. Què espereu, no? Què penseu d'este quintet? És un quintet que va repetir prou voltes l'any passat. Sí. Igual a voltes entrava Dani Muñoz en contra d'Alejandro Terrades, però al final, per la quantitat de minuts, estos eren els jugadors que més jugaven. Sobretot perquè, diguem que este quintet marca el nivell mínim d'exigència física que va imposar el Proinveni. Són jugadors, tret de Joan, molt físics, que són capaços de dir a partir d'ací hem d'estar tots els que entrem. La veritat és que Unai, que torna a la seva posició de 3, enguany va tindre menys minuts de 4, no? Perquè hem ampliat, diguem, planter en eixa línia. I ahí és on realment ha d'evolucionar, per a mi. Ell va estar bé, segurament, en les seues accions defensives, de rebot, però ara mateix ha de ser un jugador ja que jugui més de cara, que tinga millor temps, millor manejo. Tot això ha d'evolucionar amb ell amb la temporada. Bueno, el contingent és en Isaac Català, Okafor, Gonzalo Amador, Sergi Gómez i Iker Barbero, jugador basc, que va jugar, per exemple, en Quintanar del Rei. I un jugador de 30 anys i que ha tingut alguna presència en la plata, com en el Carvajós Alquimista. Bueno, doncs ahí tenim ja els quintets fent eixa salutació inicial, habitual. Estem a punt de començar la competició en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Estem a punt que comenci la Lliga EVA, una temporada il·lusionant en les pantalles de Telesafor, esta temporada 2022-2023, una temporada que ningú s'amaga ja, és la temporada, per què no, de l'ascens, veurem què passa al final, però l'objectiu és clar, per almenys estar en eixa fase d'ascens, i estem a punt de començar així, a casa, a Gandia, a les vostres pantalles, a la nostra ciutat, el primer partit del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. En el pavelló i comença el partit. Primer baló que cau a les mans del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. És Jovi Merencio, Jovi Merencio. Combinant amb Alejandro Vera. Este amb Joan Hernández, director d'orquestra habitual del partit amb Terrades, que esta pretemporada la feta espectacular. També la va fer la temporada passada. Esperem que esta amb continuació de criteri. Primers dos punts del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Primers dos punts que es marquen el lluminós nou acabat d'estrenar del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Jo penso que Terrades, davant de Gonzalo Amador, té una clara superioritat i va poder explotar-ho durant tot el partit. Com hem vist,
Terrades es molt hàbil en ese tipo de joc. Ahí estava fent la internada també Joan Hernández. Bueno, que bueno, yo, de veres, no vull ser jo d'estos pesats, però és que me flipa molt veure el 2 eixe allí en el marcador. No vos deslumbra un poc el marcador? No, sí, és, sí. És com, ostres, jo no estic acostumat encara. Molta llum. No estem acostumats a estar en tanta llum. Els números enxegats i tot. Sí, sí. Que sol falta que posen la anotació al costat. Exacte, veurem les faltes. És l'única pega que no es diga la anotació. Estaran les faltes, jo entenc que sí. Que sí, podria posar. Jo entenc que també. Però bueno, Unai Zamora fent ixa bandeja. Perfecte per anotar el 4-0 al marcador. És el Units pel Bàsquet Gandia el que es posa per davant. Estem aprofitant en els primers moments de partit. La superioritat física en el xoc interior i carregant els balons dins. Sí, perquè Unai davant d'Iker Barbero també, si li posteja, va tindre opcions. I primers punts també del rival, triple, anotat, en este cas, per ells de tot, tenien 4-3, un amunt, és Joan Hernández, el que dirigeix el baló. Alejandro Terrades, junt a Unai Zamora, fent el bloqueig Terrades per a combinar amb Joan Hernández, intentant rodar el baló i que passen els segons també, és Joan Hernández amb Terrades. Terrades que marca jugada, serà falta. Sí, falta de català, crec, no? Isaac Català. I si comentaven que Terrades tenia avantatge sobre Amador, pues bueno, hem vist la contrarèplica. Ahí és on va patir més, no? Quan Gonzalo Amador s'obriga el tir de 3 o el tir exterior, ahí Terrades és on va tindre que estar més atent, perquè com hem vist ja ha enxufat un triple i és un jugador que pot llançar acceptablement. Pues comença de nou a moure's de l'esfèrica al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Molt bona jugada entre Joan Jovi i Unai. Unai que mira al ferro directament cap a dins. Dos més. Per a molt centrat, eh? Molt centrat Unai Zamora, que ja sabem que és un jugador tot cor, que de vegades se descentra per excés en el seu esforç. Bueno, de moment, accions molt interessants. I un altre triple d'ells. Dos triples consecutius que igualen el marcador. Bueno, una de les grans novetats d'esta temporada és que en cada partit que juga l'Units pel Bàsquet, el primer Units pel Bàsquet, Gandia, bueno, atents, que marca les manetes, també era, per a dir, així estic jo i no van a passar-me per damunt. Bueno, recordar-los que en cada partit que juga el primer Units pel Bàsquet, Gandia, en casa, vindrà una banda de música de la comarca de les Afores. Avui, per ser el primer dia, evidentment, ve una de les més grans. 28 músics venen de la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. 28 músics que amenitzaran tant l'inici com la mitja part com el final del partit. No és una xaranga, hem de tindre en compte. No, no. No és el mateix. És a dir, que la gent no s'espere que en tot moment estiguen ahí, pimpa, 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 no és igual. Tindran el seu moment. Exacte. Esmorts, i descans, i L'Associació de Societats Musicals de la Comarca de la Safor Valldigna ha arribat a un acord amb el Primbeni i Unispel Bàsquet Gandia perquè tots els partits de casa, tots, tinguin una unió musical, una societat musical, hacia el pavelló, la primera, la Sant Francesc de Borja de Gandia. I juga! En diuen per línia interna que el marcador sí que té per a posar l'anotació de cada jugador. Però no han posat ni això ni la falta d'Isaac Català, per exemple. Estem en fase de proves. Bueno, sí, primer partit. Tampoc anem a demanar. ¡Ojo! Pero así no pasa ningú, li diu Alejandro Vera. Ja n'he porta dos. De tal. Increïble, Alejandro Vera Peiró, com ves, posa la samarreta que fa una girada perfecta per a sumar un més dos al Lluminós. Tenim molta avantatge a dins, el xoc interior. En la posició de 3, 4 i 5, que podem decantar ara. Ells han colat dos triples, va ser la seva via de punts. Però els nostres 10 punts són de jugadors interiors. Però és que juguen sense pivot pur, ells. No tenen un pivot pur. Un 5. O Okafor o Slim. No està mal, eh? No està mal Okafor, eh? La veritat és que Okafor 2-0-4. 20 anyets. Té bona presència física, eh? El que passa és que, clar, ver aguantar-li les embestides no és fàcil. No, ni molt menys. Bueno, ara parlarem, que no vos he preguntat, ara parlarem de les tres noves incorporacions d'esta temporada i si considereu que milloren l'equip de la temporada passada. Ho hem parlat
llargament durant els programes de ràdio de Ser Deportius Gandia, però no tinc l'oportunitat de preguntar-vos a vosaltres. Dos puntes més, en este cas, Iker Barbero, per a empatar de nou el marcador a 10. Empat a 10 en el Lluminós, baló per al primer i llança de 3, Unai! Triple! 7 punts ja per a Unai. Unai, que està en un moment d'estat inconmensurable. Molt concentrat, és el més important. He de dir que ja feia temps que no li veia una resposta tan permanent en quant a la qüestió mental, i això és... Ell sap que ha de créixer ahir perquè té la qualitat física, té la capacitat de sacrifici i, per tant, Unai és un jugador que encara pot créixer molt, damunt té l'avantatge de la joventut. Bueno, l'avantatge de la joventut, però ja amb una experiència important des de la competició. És el bo, ja no podem dir-li, no, és que no saps de què va l'assumpte. No, Unai ja sap de sobre de què va. És un ret important el que ell... És un jugador que de xicotet era un 5 i ha anat evolucionant cap a posicions exteriors. Encara ha compaginat la posició de 4, però amb la incorporació de López i Borja Soriano, diguem que aquesta apartat ja queda molt, molt junt per a ell. Ja és un 3 i m'atreviria a ser agosarat dir que hauria de ser un 2. Però bé, això és un camí molt llarg i el treball tècnic ha d'estar per enmig, i els estius, etcètera, etcètera. Bueno, doncs tenint les primeres dades d'assistència, jo crec que encara falta per arribar alguna persona que altra més, però prop de mig milliard de persones que avui estan així al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, bueno, per a un primer partit on està ple de vents, no està gens malament. Està molt bé. Està la mar de bé, llançament... Esa llengua de vaca que li ha fet ahir la canasta per a apuntar finalment el marcador, sumar-li 2 punts, 13-12, ha sigut en este cas la entrada de Lorenz Slim. Com anem a dir-li? Lorenz, Slim, Iau, com ho fem? Slim. Per a no marejar-nos, Slim, i mos oblidem. Per exemple. Jo tinc ganes que em digueu després com es diu Edi, el cognom d'Edi, que me'l digueu bé. Serapovic. És Serapovic, no? Serapovic. Que està a punt d'entrar. Que a mi m'agraden els reptes. És polac, no? És suec. És suec, però jo crec que d'origen polac. Home, pel cognom... Eixe de suec... Possiblement. Pel cognom sembla més polac que suec, efectivament. Serapovic. Trobo a faltar un poc de joc exterior, de tir... Estem clavant molt la pilota, però ells ja han adaptat un poc a aquestes posicions interiors. I ara mateix es troba a faltar el que l'equip també busque de més enllà. S'avança per primera vegada el Lontinyent, 13-14 al marcador. Jo crec que amb l'entrada de Javi Soler i Requena ha buscat això. Javi i Joan no han començat. De fet, no han llançat a Cistella ningú. Però encara no hem començat, vull dir, el bombardeig. I hem de començar. L'únic tir ha sigut el triple d'Unai. L'únic, efectivament. Intentant-ho tot, ara mateix aportant l'ànima del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, Unai Zamora, bueno, ara mateix i pràcticament sempre, però en este partit en concret més encara, i precisament se'n va a la banqueta. Unai Ibera perquè entren Borja Soriano, que debuta en el pavelló, i Liam McGill, debuta en partit oficial. Han començat ells més intensos, votant molt en bloquejos directes, fent ajudes curtes, votant el baló, i nosaltres... Haurien de ser l'equip que imposa el ritme físic. Però mireu ara el detall, per exemple. N'hi ha un gran desajust entre Soriano i el seu defensor, Galvis. Per tant, Galvis ahir li pot fer molt de mal, que ara faran el canvi o no, però ahir Borja Soriano ha de buscar, perquè Galvis ahir no va poder parar-lo. La diferència és ostensible. On està Javi Soler fent la internada perfecta, però no entra el baló. Rebot per al jugador suec Slim. Perdó, holandès Slim. I així estan dos punts que no entren per part del S. Tontinyent. És Galvis el que errava aquest llançament. De nou, baló per a... És falta, clar. Però ahir Soriano ha de ser més dur, també. Precisament se li fitxa per això, perquè siga dur, perquè doni envergadura, perquè clave cos i el cos. Per cert, sabeu, he de dir-vos-ho, que m'han dit els jugadors que van a estar, cada vegada que sàpiguen que van a posar-los en càmera,
amb un somriure d'orella a orella perquè tots van a Vitalden Gandia. Ah, no el passeig de les Germanies número 45, Vitalden. Si és que tenen les millors facilitats per a arreglar-li el seu somriure, perquè no hi ha res més bonic que un bon somriure. I amb Vitalden ho tenen assegurat. Passeig de les Germanies número 45. Els jugadors del primer Benvenuts pel Bàsquet Gandia ja estan tots afiliats. 13-14. Falta un atac un poc estranya. Bueno, és que fer àrbit pita coses estranyes, Jo ja estic acostumat. Tornem a lo de sempre, això. Perdó? No canvia, no millora, lo dels àrbits. Bueno, no, jo no els àrbits no dic. En concret, este àrbitre... Este en concret, no? Sí, no, no, jo penso que arbitrar és molt complicat i mai me clave perquè no val la pena. Però, bueno, este en concret. És que este té un historial molt gran. Té un bon historial, no? Bueno. Continua sumant... I ahí està Galvis espitxant, com sempre, mireu, ara que no n'hi ha tant de desequilibri en Terrades, però, bueno, com a veterà... Bueno, ara que tenim un moment de paronet, bueno, la pregunta que us feia abans, cregueu que hem millorat plantilla amb els canvis d'Andy, Dani, Alan i Sergi i amb les entrades de Borja, Soriano, Marc Rodilla i Rafa Llopis? A priori, sí. Ara veurem com evoluciona la temporada, però en principi, sí. Jo penso que interiorment hem millorat molt, penso que exteriorment no som millor equip, igual. Considero que ahir no s'ha pogut fitxar perquè dins del que és el mercat valencià el que n'hi havia jugava i com el club ha apostat per aquest tipus de plantilla de jugadors valencians, pues no ha pogut millorar-se exteriorment l'equip, però... Sóc dels que pensa que ens falta un peó, un alfil, si fem el símil dels escacs, per a buscar l'excel·lència respecte a l'any passat. Bueno, sumem de dos primers punts, si no he vist mal, de Borja Soriano. Què ha passat? Tècnica. Pues és l'única cosa que ha pitat l'àrbitre auxiliar. Què ha passat? Estan Alberto Pereira i Clara Mas com a col·legiats àrbitres d'este partit. Home, no sé, suposo que si ha pitat la tècnica serà qüestió que és tècnica, però demanaria a l'àrbitre Clara que també pitarà alguna cosa, perquè és que no ha pitat absolutament res. Tot ho ha pitat Alberto Pereira. Un tant estrany. Debuta en categoria EVA la col·legiada Clara Mas. Debuta en categoria EVA. Pues suposo que també tindrà un període d'adaptació al ritme, al joc que es juga en aquesta categoria. Més físic, no? Ahí està, Separovic. Edi Separovic, el jugador suec que ha arribat esta temporada al S. Ontinyent, jugant amb Galvis, que tira de 3. I 3 més per a l'Ontinyent. 15-18 per al conjunt ontinyentí. Valor per a Javi Soler, que esta temporada se li... A priori, se li donen més galons que en altres temporades. Alejandro Requena fa la internada, més dos. Dosis d'elles de penetració seguides de Requena. Sí. I era falta en atac de Javi Soler, Mira, sí, però sí, sí, ara sí. No ha pitat. Una cosa per l'altra. Llançament de 3 de nou. Ells van a carregar. Ells van insistir molt al tir de 3 perquè és el que els està donant un poc els avantatges. Nosaltres, per contra, no estem tenint eixos molt a fora. Rafa Llopis de 3, ferro i fora. No ha entrat Separovic. I un Rafa Llopis que és l'únic jugador dels fitxatges que encara no ha agafat, diguem, el punt, no? El punt de la categoria. Ve de la Lliga Irlandesa, que és una lliga, no anem a dir que juga caminant, però sí que menor. Ell és un jugador veterà en aquesta categoria. Ara mateixa no està tenint bones actuacions, però jo considero que és un dels... Després, però no, on podem créixer. 5 segons per a que finalitzi este primer quart. És Liam Marquín fent una entrada perfecta per a sumar un més dos i posar-se per davant al final del primer quart. Espectacular. On en estos primers 10 minuts el màxim encistellador, el màxim anotador ha sigut, evidentment, Unai Zamora, que ha vingut per a demostrar amb 7 punts Unai Zamora demostrar que és un de les grans bases d'este primer Benvenuts pel Bàsquet Gandia.
Finalitza el primer quart amb eixa internada de Liam McGeer per a donar-li els dos punts per a posar per davant al Proinveni unit pel Bàsquet Gandia en este primer 10 minuts. 1-1-8, 10-18. Ahí tenen a Unai Zamora fent una de les seues. I ara sí que sentim a la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia, que precisament, entre altres coses, per a aquestes coses venen, per a animar al pavelló, per a que tot el món aplaudisca, per a fer aquello de oé, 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 per a que ningú baixi els braços encara que puguen arribar moments durs en el joc del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. I bueno, fem un xicot de resum d'estos primers 10 minuts. Diguem que encara estem en fase de rodatge. Ells són un equip que està explotant les seues armes, més capacitat de tirar de fora. Nosaltres ahir hem descuidat molt perquè sabem i som conscients. Per exemple, Galvi la setmana passada va estar molt bé des del perímetre. L'hem deixat tirar soles completament. I jo penso que hem d'ajustar, bàsicament, sobre això, és a dir, de tres. Molt bé un any, agafant responsabilitats de jugador important, però han d'aparèixer Joan, Requena, Javi Soler. Considere que és un poc el punt d'inflexió. Per cert, Automoció Moi, que cada setmana, en cada quart, patrocinarà el màxim encistellador dels quarts. Ahí tenim a Unai Zamora, màxim anotador, 7 punts, gràcies a una del concessionari, bueno, multimarca més important, ja no de la zona, sinó de la Comunitat Valenciana i del país, podríem dir. Automoció Moi amb Unai Zamora, 7 punts en estos 10 primers minuts. Si voleu un cotxe, una Automoció Moi, eh? Sí, sí, està més clar que l'aigua. Dona igual la marca que vulguis. Vols Seat? Seat. Vols Mazda? Mazda. Vols Fiat? Fiat. Lo que tu vulguis, ahí ho tenen tot. Vamos. 10-18 per al Proinveni. Pau, primers 10 minuts, com s'has vist ara que està arrencant aquest segon quart? L'equip no ha estat, jo crec, al nivell físic que li toca. També és, com ha dit César, és un poc un partit d'adaptació a la categoria, al principi. Però jo crec que quan l'equip comença a imposar el seu ritme, traurà molta avantatge perquè tenen prou avantatge física. Efectivament, ahí tenim un Rafa Llopis que esperem que per la qualitat que té en el ginet el van veure més que de sobre. Sí, però és curiós, esta setmana ha patit algunes molèsties, no ha pogut entrenar tota la setmana, no és la millor setmana per a renaixer. Mira, ahí està fent una bona acció defensiva, però diguem que no ha trobat encara el feeling a l'equip, no? És un jugador que ens pot donar molts punts també justament del que li fan falta a l'equip, obert, un 4 obert, però fins al moment no ha trobat eixa forma física i forma d'adaptar-se a l'equip. Ahí està Galvis de 3, dins, anota! No se ho pensa. 3, Galvis no, eh? No, ha anat Rafa Llopis a fer el 2-1 en la pressió i han castigat perquè no han aconseguit recuperar ràpid. De nou superen el marcador, el setentinyent, 1-9, 2-1, és Javi Soler amb Liam McGeer qui fent l'enganyina, jugant amb Rafa Llopis, este amb Alejandro Requena, que este sí que sap fer-ho, este sí té la mà calenteta. Però són tirs molt forçats, no està agradant-me les accions perquè Requena, clar, s'està trobant en opció d'entrar, però això també mos condiciona un poc a mirar des de fora, del tir de 3. També de 3, de nou, molt llunyà. Ahí tenen l'esfèric amb els diferents, també, patrocinadors del club. I entra Marc Rodilla, per primera volta. Debuta Marc Rodilla en partit oficial en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Tindrem tota la temporada per a comentar la figura de son pare. En algun moment la parlarem, seguríssim. Figura impressionant del bàsquet valencià, no? Un mite del bàsquet valencià, efectivament. Sí, de Llíria, i a més, que està escoltant-nos des de Bilbao, perquè està fent allí ell les retransmissions per a la ràdio que treballa de la Copa de la Reina, de la Supercopa. Tindrem oportunitat també de fer alguna entrevista. I, bueno, el saludem. Requena de 3, sí! El francotirador Requena, anotant i fent de la marca de la casa 3 punts extra més per al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Esperem veure el millor Requena,
Requena, que es va a enamorar en Aldaia, anotador compulsivo aquesta temporada. Ningú s'oblida dels 38 punts que va anotar en Aldaia contra ja, Gandia. Ja té una cosa al seu favor. Físicament està molt millor que va estar, sobretot de desembre cap al final de la temporada. Diguem que està més en forma. És que no oblidem que tenen, bueno, l'any passat tenien un gran preparador físic, però este any sembla que Àlex Blasco s'està clavant canya per tots costats. Bueno, la qüestió és que ell és un jugador que té tendència al sobrepès, no? I ha vingut més fi. Li vull preguntar quina és la diferència de pes, però això li va donar molta més xispa, li va donar millor capacitat ofensiva, Internada Seferovic, que finalment agafa el rebot Michael Okafor per a sumar més dos, 24-23, un amunt per al primer Unit pel Bàsquet Gandia, puja l'enfèric Marc Rodilla, cognom de mite, molt jove encara, primer any que està en categoria sènior, gran passe de Borja per a Marc, de 3, Ferri fora, valor per aquí, valor per a Liam. Liam amb Rafa. Rafa Llopis per l'internada, jugant per dalt, intentant entrar. Ferro i també fora, baló per a Galvis. Galvis en Seferovic. Ahí podria haver sigut algo més contundent, Llopis. Seferovic, que jugava amb Iker Barbero i que anotava el més dos. De nou canvia el líder en el marcador. Mala combinació de McGirka amb Rodilla. És curiós, però Liam ha vist Unai de peu demanant el canvi i això l'ha confundit. Ha pensat que era un company. Jo tinc moltes ganes de dir-vos i molta confiança en Liam McGirka aquesta temporada. També està molt més fi, és dels jugadors que ha arribat també... L'any passat va patir moltes lesions. Liam és un jugador molt físic, no tan talentós en el tir de 3 o en el tir exterior. Físicament ha d'estar bé. Aquest tipus de jugadors, si el físic no li acompanya, jo penso que en guany pot ser un jugador molt important. Són dos jugadors que han treballat molt en aquest estiu, també. Llançava de 3 Sergio Gómez i l'anotava. Liam l'any passat... Amb certa facilitat, per cert. Liam l'any passat va fer una gran pretemporada, però després va tindre problemes físics pràcticament durant tota la temporada i no van veure tot el seu talent. Van tindre diversos problemes, a més van tindre que operar també dels queixals. Bueno, van ser diverses... Sí, va enganxar diverses situacions negatives per a ell. I, bueno, hem de dir que l'Ontinyent ja du 5 triples. Això és el que està marcant diferències. I ja no són els 5 triples, són accions de rebot ofensiu que han tingut. Pot ser, ara mateix, s'està pesant la pretemporada. No sé... És normal que els equips no arriben molt fins, no? L'Ontinyent està molt fi. No sé si ells han planificat guanyar el màxim número de partits al principi i després ja es dona igual. Nosaltres jo penso que hem d'anar a buscar estar molt bé i molt fins al final de la temporada, quan realment mos ho juguem tot, però clar, en guany el sistema de competició penalitza les derrotes. No tenim segona opció o segona fase per a enmendar les derrotes, com si teníem abans. Una derrota avui, per exemple, implicaria... anar a tindre que remar a canxes més difícils i guanyar. Anem a veure si som capaços d'anar creixent durant el partit, perquè des de luego n'hi ha situacions que ara mateix denoten que la xispa no està, els canvis estan pesats, i és una situació normal perquè venim, ja t'ho dic, segon partit de Lliga, si estiguem molt fins, tampoc seria bo. Bueno, tenim ahí un barrido de la Unió Artística Musical Sant Francesc de Borja de Gandia, pisos 28 membres que la composen. 24-28, precisament com els membres de la Unió Artística Musical que estan així. Vital Dent, que ens porta a este marcador. Llançament de 3 de Requena dins! Així no m'agrada que jugui Requena. Pau, el veig molt seriós. És fora d'ell, no? Estic seriós perquè no estic disfrutant molt el que estic veient avui. A veure, és normal, al principi de temporada queda molt, però... De moment, a veure, jo confio que a meitat de partit, en la segona part, n'hi haurà un moment que l'equip canviarà el xip i pot trencar el partit, però veig un partit molt igualat. Estem segurs que sí, ahí estava Alejandro Vera, de nou també, pegant-li, en este cas, la volta al marcador, de nou, una vegada més canvi, en el que va per davant, en el lluminós 29-28 per al primer Unit pel Bàsquet Gandia. És Okafor el que intentava fer-se la internada, però Vera és molt Vera. No, Vera està molt llest, perquè
quan ella es pitjava, s'ha retirat i, clar, ja ha perdut l'equilibri i ha perdut també el control de la pilota. Entra per ser Jovi Merencio per Alejandro Requena, que tenia la mà calenteta. Però molt bé, eh? 8 punts en este inici sí. de segon quart. Molt bé. Se porta la 14 ja o així, 12, no? 12, no? 12 punts, 3. Porto en este cas, efectivament, 12 punts. Bueno, ese pase que hace Marc, ese pase es una de las características principales de Marc, que juega muy bien el bloqueo y continuación. Ya hubo en Bor en la pretemporada, davant del Villarreal, y Borja Soriano, que va a conectar muy bien varias acciones de ese tipo. Y es un jugador que bueno, que no ha sido protagonista en el Junior del Valencia, porque davant tenía pues una bestia parda, ¿no, Pau? Sí, y tapaba en los partidos importantes. Tenía per davant a Sergio de la Rea y Lucas Marí, que ahí es nada. Ahora ya son jugadores importantes en Le Plata. Claro, y eso hace que Marc Rodilla pues no tinguera la capacidad de liderar un proyecto junior. Es un jugador que bueno, que ha de crecer en capacidad física, sobre todo. El tiro exterior no es lo de él, pero me agrada porque cuando ha de tirar un tiro, el tira, puede ir en confianza. Y eso es importante para. Pero a un jugador que bueno, que es muy joven, es primer intersenior, y anem a veure que es capaz de aportar a este equipo. Ahí tenemos a la grada, parte también de la peña del Bigotet, que me consta, he de decir vos, que ya no caben en la zona donde estamos habitualmente. Cada vez son más. Tendrán que ampliarle la zona. Tendrán que ampliar la zona. Ahora, creo que en las cámaras, en la posición de las cámaras, no sé si podré ver, pero han desplegado una lona que tapa part, per cert, de la finestra, que com ells tenim, dona igual. Però... Van creixent, van creixent. Sí, cada vegada són més, eh? Una passada la penya del Bigotet. Bueno, baló per al... Ese tondinyent era Galvis. Galvis amb Gómez. Sergio Gómez fent la funció de base. Jugant amb Barbero. Barbero, que és el que porta l'esfèric. Fent la internada, entrant. Molt bon rebot per haver ajuntat Terrades. Terrades li demana el baló a Izamora, este es frena, calma el partit. Esta situació que acabem de veure és una, no vaig a dir de les pegues, però sí de les situacions a millorar. El Proinveni no té punts fàcils, eh? Com hem vist, els contraatacs no solen acabar, o les superioritats no solen acabar en cistella, i ahir, pues, ja, bueno, és una pena. Tots els punts són molt treballats. Sí. Això ja la falta, eh? Un any, esta vegada més. Era falta, no, sobre Marc Rodilla. Ahí intentaba Jovi Merencio, pero no va a conseguir, es Barbero de tres. Sí. Por Isaac Catalá y esta vegada así. Y falta de... Yo creo que de Unai sobre Okafor. Okafor sobre Unai. Ah, de Okafor sobre Unai. Vale. Sí, porque se meten capas así. El que di es César Abans. Yo no recuerdo en los últimos temporadas moltes cistelles de contratar. No, molt poques. Recordo que desde que no está 6.000, que tiene aquí pase de quarterback, el equipo... Es de ver es que no tenían jugadores de ese perfil, ¿no? Pero, por ejemplo... Tenía mal en Clayhan, que sí, ya no el único, era el único. Era el único, pero, por ejemplo, Jovi podría serlo, Requena podría serlo, Unai podría serlo, pero ahora mateixa no usón. No usón. Bueno, ahí está, Marc Rodilla. Intentant organitzar l'atac amb Alejandro Terrades. Alejandro Terrades que retrasa per a Jovi Merencio de 3. Ferro i fora. No ha tingut fortuna el jugador de Torrent. I és Gómez. Gómez intentant pujar l'esfèric amb Barbero. Barbero de 3. Este tampoc. Ferro i fora. Baló per a Rodilla. Rodilla que sí que intenta fer una contra ràpida per a Unai Zamora que també llança de 3. Estem tenint mala fortuna en aquests moments. Això... Intentava la gran jugada. També. Això no és un contraatac, és un bon tir d'Unai, però és una transició amb capacitat de rebot. Això ho hem de fer més. Sempre Requena, Jovi, han de fer-ho més. I la intel·ligència de Jovi ara, tirant-li el baló. Sí, a les cames, crec que era de Català. Parlant de Jovi ara mateixa, pues, Jovi ha tingut el problema de que durant la seva etapa de formació va ser un jugador molt encasillat. Clar, va estar encasillat en ese... Va tenir un creixement molt ràpid. En infantil va participar en esa minicopa en el Real Madrid. Era un jugador que per el seu físic semblava ser un jugador a evolucionar molt, però després va quedar encasillat en un jugador més de perfil defensiu. I això, bueno, en esta categoria jo considero que és un jugador
amb bona dosis de tir exterior, amb capacitat de botar bé i driblar, per tant, ha de ser més important. Mira, era com... Bueno, ahí, gran jugada entre Unai i Terrades, finalment serà... No ho entenc. No té ni cap ni peus, això, Jo crec que... No té ni cap ni peus, Alberto Pereira, que no l'has vist. Pues jo crec que ha pitat bé, No. Jo pensé que baixa les mans i li arreglo. Aguanta bé el cos. Bueno, per ara, el màxim anotador d'este quart està seguint per ara Alejandro Requena amb 12 punts. Veurem com finalitza quan queden, quan acaben aquests 3 minuts. Bueno, i un Joan Hernández que encara no l'hem vist en, poc, sí, en la producció ofensiva. Està Gómez. No ha aparegut, i és un jugador que és... Bueno, també des, des que la pretemporada li passa més factura. Bona cistella de Barbero per a empatar 33 iguals. Sí, l'any passat va anar de menys a més. Sí, per la seva forma física, el seu, diguem que el seu físic és dels jugadors que més pateixen les pretemporades. Per al meu gust, massa poques faltes per al nivell defensiu que estan mostrant els dos equips, però bueno, jo sé que a Alberto Pereira li costa molt xiular aquestes coses. I quan es xiula, bueno, és Alejandro Terrades. Amb Jovi amb Alejandro Vera. Alejandro Vera amb Joan Hernández, director d'orquestra, el gran d'esta... este primer ministre de Basicandia. Unai amb Vera. Vera que es fa lloc i el fa a la perfecció. Fronta Lorenz Slim per anotar un més dos, 35-33. I està en 10 punts a Alejandro Vera. Ahí ho intentava. Sí, Vera, sense fer molt de soroll, sempre se'n va 15-16 punts, sí, fàcil. Sí. Va a tindre moltes opcions perquè, clar, en una lliga regular de 24 partits, no? Perquè són 13, no? Al final n'hi ha una jornada... Exacte, n'hi ha un descans. N'hi ha un descans. Va a tindre moltes opcions de dominar la pintura. I este any sí o sí... Bueno, l'any passat ja ho tenia, però moltes mirades estan posades sobre ell, evidentment. Sí, no, ell va estar, no? És un jugador que podria... Ja de perfil de plata total. Hem de veure al final de la primera part la diferència de tirs i ensaig entre l'Ontinyent i el Nix pel bàsquet del Proinvent. Ahí estava Joan Hernández amb Jovi amb Alejandro Terrades. Alejandro Terrades rodant el baló pensant seu, marcant-se la jugada, jugant amb Joan Hernández de nou Terrades. Era Unai amb Joan. Falta en atac per a Unai, crec, no? No, de Terrades guanyant-se la posició. Això és el que no entenc jo, que aquestes coses siguin més punibles que les accions de baix de cistella, on te desequilibren, te toquen el braç. Pensa que estem fent-li un mal favor al bàsquet. Alejandro Mesa li està dient exactament el mateix, això, a l'àrbitre. Sí, però és que li fem un mal favor al bàsquet si consentim això. Ja està passant en les categories inferiors, que els àrbitres estan deixant jugar en les mans baix, i això, ja el dic, va fer del bàsquet un esport amb poca classe i groller, amb jugadors que responen a accions massa físiques. Pensa que no és el camí, però bueno, és el que hi ha. No hi ha millor definició per a dir el que acabes d'explicar, és el que hi ha. Ha sigut una acció clara de dobles, perquè li ha caigut damunt de la mà, per tant, la retenció. Ja, però no... A voltes potser no estàvem molt pendent del baló i no l'han vist. Sí. M'imagino que això passarà també moltes vegades. Estàs més mirant el baix de canasta, l'atac en si dins de l'àrea, dins de la zona de llançament. És que, però en un partit que és de perfil físic, els dos equips estan espitjant, en cap dels dos quarts s'ha arribat al bonus. Bueno, este llançament de 3 de Gómez. Baló per a Slim. Slim que ho intenta de 2, tampoc ho aconseguís. Baló per aquí, finalment l'acaba agafant. En este cas, Gonzalo Amador. Que ha tret petroli d'esta situació. És que, clar, ells estan en més xispa, no? Probablement la seva pretemporada ha sigut diferent a la nostra. El que dia, els equips, en teoria, minuts. Bueno, volen a lo millor començar un poc millor per anar guanyant partits i allunyar-se de la zona de descens, que suposa que és l'objectiu d'este Ontinyent.
però clar, ells estan pescats en un partit de perfil embarrat, físic, on hi ha molt de pilota solta, molt aspecte, molta mà en defensa i, bueno, estan traguent-li profit. Ahí está Jovi Merencio de tres, dins! Esta sí, esta no la falla, esta fa alçar a tot el públic del pabelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Jovi Merencio, Jovi Jová, cada dia te quiero más con Licante desde la Peña. Ha anat al 38-36. De Kena, per ara, màxim anotador amb 12 punts, però també fa la seva rèplica en este cas. Edices separó... Espera, que està pegant la Diver. Mala rotació defensiva, que ells han castigat molt bé invertint en la pilota i trobant un triple des del cantó. És Jovi amb Joan. Joan amb Unai al Salcà, aviança de dos. Ferre dins, més dos per a Unai Zamora. De 9 segons. Una posició en teoria, no?, buscarà. A priori. I curiosament, parlant del bonus, ara mateix ja està el Proinveni en la bandera alçada i, per tant, serien dos tirs per a l'equip on tinguin en cas de que els àrbitres xiularen falta. A veure què ens sorprèn. Saúl Blanco, a veure què prepara per a estos de 9 segons. Saúl Blanco, m'imagino que ho heu comentat, perquè no ho heu sentit, però parla que ha sigut una gran figura. Un dels jugadors més volguts en Màlaga, per exemple. Vaig estar llegint que en Màlaga el volen molt, a Saúl Blanco. Mira, l'altre dia li va donar un premi la Conselleria d'Esports d'Astúries per la seva trajectòria. Efectivament. En Fuenlabrada també va destacar molt. Va ser subcampió d'un concurs d'esmaixades de l'ACB. Sí, sí. El segon any d'estar, el primer o segon any d'estar, eh? Portava poc de temps en l'ACB. Bueno, queden 10 segons, 40-39, uno damunt el Proinveni, unís pel Basc Gandia. Podem anar dient ja les estadístiques. Per ara, màxim anotador Alejandro Requena amb 12 punts, seguit d'Alejandro Vera amb 10. I ja per darrere Unai Zamora amb 9, és el que continua. 40-39 per al primer Unai Zamora del dia. Bueno, ara parlarem al descans, però l'equip ha d'ajustar moltes coses, sobretot defensives, no? Ofensives hem reaccionat, hem anotat 4 triples, l'equip ha tingut una millor selecció en este segon quart, però, per contra, defensivament han hagut massa despistes i massa situacions d'avantatge per a l'on tinguem. Edis Serapovic és el que pujava el valor, però molt bé defensat pel Proinveni, unit pel bàsic, i ja contra entre Soler i Liam. Seran dos llançaments, no?, per a Liam Bakir. I jo, bueno... Li estava més recriminant, eh? Recriminant molt entre cometes. No sé, estàvem parlant que no som un equip de punt fàcil, probablement el millor haver sigut aguantar per a una última possessió, no? Però bueno, estava massa sol. Era una situació de 2-1. Sí, era una situació de 2-1, però no hem acabat la cistella, és el que jo em referís. Suposa que... És el que jo havia enterrat. Liam li recriminava que igual li hauria d'haver passat el valor abans. Sí, abans, efectivament. Per això, una vegada no l'has passat abans, acaba ja de jugar. Segon llançament de Liam. Veurem si este sí, este sí. 41-39. Canvis per a estos 8 segons que resten per a que finalitzi la primera meitat. 41-39. Un puntet extra que s'ha emportat Liam McGirk. I no hem parlat, però, de la bona disposició defensiva amb un Unai Zamora que ha recuperat la pilota. I ahí està Gómez. Gómez pujant el valor. 3, 2... Uno, llançament ràpid. I així finalitza este segon quart. 4-1-3-9. 2 amunt per al Proinveni units pel bàsquet Gandia. 2 amunt, perdó. 20 minuts jugats. Anem al descans. Un ràpid resum. El resum sobre la marxa ja l'hem fet. No està mal ofensivament per a l'alçada de la temporada. L'equip encara està en fase d'engranatge, però defensivament sí que, no sé si per canvis pesades, falta de xispa,
però l'equip no ha tingut no ha estat bé, no ha estat gest a l'hora de les valors sols i ha pagat amb cistelles fàcils de l'Ontinyent. També, sobretot, el tir de 3, on hem d'ajustar. Bueno, lo millor de tot, quasi que podríem dir que el resultat, a banda de la capacitat de reacció que sempre té l'equip. Bueno, pues si vols un Mazda, si vols un Fiat, si vols un Hyundai, te'n vas a on? A Moi Motor, per a què? Per a que el diga que Alejandro Requena és el màxim encistellador, màxim anotador, amb 12 punts d'estos primers 20 minuts del partit entre el primer Unispe Bàsquet Gandia i el S. Tontinyent, el Club Bàsquet Martínez Valls. Ja saben, ho tenen fàcil, ahí, la eixida de Gandia, entre prop, arribant al polígon Alcobarra, i tenen al polígon Benieto, perdó, ahí tenen Moi Motors. Bueno, tenen així diverses de les repeticions. Nosaltres, bueno, si vols, Pau, fes un xicotet resum del que has vist des dels primers 20 minuts. Doncs, el Ontinyent ha imposat un ritme físic, ha plantejat un partit molt dur, que al principi ens ha costat prou, però ara, en l'última rotació, l'equip ja ha entrat en xoc, ha igualat el nivell físic i ha aconseguit retallar la petita renta, que la veritat que no era molt alta, de l'Ontinyent, i ens anem 2 punts per davant al descans. Pues amb això ens quedem, eixe 41-39, 8 minuts queden per a que comenci el tercer quart. Fem un descansem nosaltres també, ens prenem un refrigeri i tornem quan estigui a punt de començar el tercer quart en este primer Unis pel Bàsquet Gandia, Fortalesa Tontinyent. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X, con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X, con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Y ahí tienen una de las novedades de esta temporada. Quin plano més chulo, de GoPro, ese ojo de pez, que nos muestra claramente
A Pau se li veu la cocorota, pot saludar i tot, efectivament. Ahí. Sembla un pavelló del nord d'Europa, ja comença l'espectacle, altra volta. Ahí estem, comença el partit, comença el tercer quart entre el primer i és Joan Hernández fent ixa bombeta que no anota. I no anota, Joan Hernández avui no està, eh? Avui no està, és Gómez. Gómez. Per a Isaac Català per a Gómez. Gómez que alça el cap, jugant amb Barbero, Barbero este, amb Amador. De nou, s'equivoquen. Bona primera defensa. I veiem la primera acció de Joan Hernández, un Joan Hernández que ja comentaven que no ha aconseguit anotar. I ja no soles anotar, sinó que no se li ha vist amb eixa xispa, eixa capacitat de direcció que tant el caracteritza. I, bueno, hem d'esperar que Joan sigui un dels jugadors que més vagi creixent al llarg dels primers partits, però ara mateix està molt incòmode en eixe ritme tan alt. Esperem que l'Ontinyent baixi la capacitat física en aquesta segona part i, per tant, hi sigui més protagonista. Recordem 4-1-3-9, com veuen els seus marcadors. Queden 10 minuts pràcticament complets per a aquest tercer quart. I ahí tenen a Unai Zamora. Unai Zamora amb Javi Soler. Javi Soler que intenta fer la seva jugada. Un segon, tan sols s'ha de llançar Terrades. Ferro i fora. Baló per aquí. Baló que no arribava així, s'havien donat per vençuts els jugadors. No ha tocat en el suport i, per tant, era baló legal. I ahí està Gómez. No ha sigut el millor tir perquè Terrades, evidentment, des d'ahir no és un jugador amb una mà fiable, però, bueno, era necessari. Llançament de Barbero dins per a posar per davant de nou. Empatar, perdó. El marcador a 41. Este frame ben i unix pel bàsquet Gandia front a l'Ese Tontinyent. I falta ara de Okafor, que ha agafat a l'esvera quan tenia avantatge. Este encontre, recordem, segona jornada de la Lliga EB en el grup EB, en la conferència EB. En la primera, el primer, i guanyava de 10-60-70 front a la Fundació Lucentum. També en un partit molt complicat, que es va també treure al final de l'últim quart. I, bueno, a mi no em desagrada a guanyar, encara que no estigués bé, però tornem a dir que es penalitza molt el perdre en guany en aquest sistema de competició. Llançament de 3 de Joan i cap a dins! Important aquest triple. Esta sí, Joan Hernández no havia notat encara, estava guardant el tarro de les essències, com sol dir-se, per a moments importants, i ho ha fet ara, quan tanta falta li feia a l'Units pel bàsquet Gandia. 3 punts, 44-41. S'han molestat Unai i Vera. S'han molestat en aquest rebot defensiu. Bueno, aquesta és una de les coses que durant la temporada regular més endavant no passaran, perquè els jugadors tindran menys pes en les cames i seran més ràpids en executar les seves accions. Hem pitat falta front a Okafor, que llançarà de 2 llançaments lliures. No ha sigut de tir perquè estava en acció de passe, per tant, serà jugada de fons. Efectivament, és Gómez. Molt bé, Unai. Intentant jugar per dins, però Unai molt atent per a que acabi el baló a Vera. Ha hagut un canvi defensiu en Vera i Unai això és que és un mestre. Ha sigut a llegir ràpidament que havia d'anar a tapar el de Vera. Vera intentant alçar el cap. I s'ha mitja volta, amb mala sort perquè no ha entrat. Molt ben executada. Una pena, el xoc de peus que ha fet. Barbero jugant amb Català. Vaig a dir una... Pere Grullada? No, una cosa molt antiga. M'ha recordat el millor aquí molt al jugón. Ojo! Ai, Javi Soler, errant, ahí lo més fàcil. Sí, però parlar de l'Ojubón en aquestes coses... Bueno, és que era un jugador que, per a mi, ensenyava molt, no? El joc de peus que tenia era brutal. Estem parlant de finals dels 80, bueno, final no, dels 80. Sí, sí. Hakim Olajuwon en el preinvent i unís pel bàsic en dia. Un poc més claret, també.
Algo més baixet, també. Sí. No molt, però... Però és de veure... Mira, vaig dir una cosa. És de veure que els jugadors com Vera són espècie en extinció, perquè sí, cada volta se treballa d'una manera, avui dia en el bàsquet, que bueno, tots hem d'anar de cara, tots hem de tirar... I per a mi, per a molta gent que hem viscut el xoc davant, això provoca un desequilibri en els rols dels jugadors. Pues ahí el tenen precisament intentant una assistència molt complicada, tot s'ha de dir, pràcticament impossible. Ahí podria haver finalitzat ell. És el que esperava. Molt bona intercepció, d'Unai Zamora, que jugava amb Joan Hernández, Javi Soler. Javi Soler, que intentava la internada, però Slim... Anem a veure si fem despertar a Javi Soler. Igual que Joan Hernández, li hem dit que és un jugador que li costava tal la pretemporada, etc. Ara anem a dir el mateix de Javi Soler. Està costant-li molt esta pretemporada quan va ser el jugador que més en forma va acabar. Potser siga perquè el seu estiu no ha sigut a la millor... Pues això, molt actiu, pot ser perquè li pesa molt les cames per la pretemporada. Però... Soler, precisament de 3, perdona, no. Ha d'entrar. Parlàvem amb Alejandro Mesa a principi d'estiu, a principi sí. De pretemporada, i ens deia, portarem gent, però el gran fitxatge este any ha de ser Javi Soler. És un jugador amb una capacitat física i tècnica que ha de demostrar més. L'any passat ho va demostrar. Al final de la temporada, que era el jugador referència. I en els partits importants. Sí, va ser el que va aparèixer. Recorda si contra UCAM Múrcia... Ell, i recordem, Andy López, que va fer una gran fase, amb un Andy. També. Andy, passat d'Ontinyent, també. Sí. Ell arribava així a Ontinyent. I que tornarem a veure. D'Ontinyent. En el Benidorm, no? Sí. Sí, tindrem diversos coneguts esta temporada. Ell, també tindrem a Òscars. Molt bé. Que està en Archena. Sergi Vidal en Cal, molt bé. I aquí no ens trobarem seran a Alan, que està en Algine, ja sabem. Sí. I a Sergi Bordes, que està en Paterna. Però els han vist en pretemporada. Bueno, en la Lliga Valenciana. I curiosament, este dilluns jugarà contra el seu amic Víctor Rubio en Llíria. En Algine contra el Llíria, millor dit. Gran defensa. Camp Parrere, molt ben fet. Unai és l'únic que està tenint aquest punter de xispa que no tenen els demés, no? Per cert, parcial en 4 minuts i mig de 3-2. Sí. No n'hi ha... Ara mateix, si apareix més la fatiga en l'època que estem, que és segon partit de la Lliga regular, els encerts van a ser, en teoria, menors. Hem de dir que la primera part no ha estat mal els percentatges, tant l'Unai... Pel bàsquet ha fet un 4-10 en triples, un 40%. L'equip d'Ontinyent ha fet un 7-17, que és un 41%. Segurament en aquesta segona part els percentatges baixen. No? També vaig a dir-te que en tota la pretemporada i el primer partit ningú havia superat els 60 punts en contra del Premben i Unix Pel Bàsquet Gandia, i en els primers 30 te n'havien clavat 40. En els primers 20, perdona, te n'havien clavat 40. 39. Sí. I t'han estat aquí. No, l'equip ha mostrat molta solidesa defensiva aquesta pretemporada, continuant com la temporada passada. I m'agrada molt el 5 este que estem en pista, perquè, bueno... Un 5 format per Joan Unai, Alejandro Vera, Alejandro Terrades i Javi Soler, i anotava precisament Vera, el pivot, un dels grans caps visibles, un dels jugadors referència. Desde Preinvent y Unix Pel Bàsquet Gandia, ho hem dit infinitat d'ocasions i ho repetiríem infinitat més. Aquesta és una forma de transició que podríem utilitzar més, d'arribar a Vera guanyant-se-la en el centre de la zona i buscar-lo. Que mira que és complicada el cim, però per exemple jo ho he vist fer molt en Sabonis, en aquella època em dominava, inclús en Dueñas, quan les transicions, la primera unitat no arribava, era mortal. I és que Vera ocupa molt d'espai, si estem parlant d'esta categoria. Mirotic ho fa també molt ara en el Barça, d'arribar guanyant-se-la en el centre de la zona. La manta al coll i el cabasset, tocant la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia, per a que tot el món estiga també ben clavat al partit, per a que els cors i les ànimes de tots estiguin ben calents i ningú es perga ni un sol segon del que està passant. Ahí estan els 28 músics de la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. Veurem, ja vos anirem contant,
quién es la Societat o Unió Artístico Musical que portará la Associació de Societats Musicals per al proper partit, que serà d'ací dues setmanes, entenc, no? Sí. Bueno, i estem ja parlant del partit en màxima. Més 7 punts i amb tir lliure per ampliar aquesta diferència a 8 punts. Parlaven de que l'Ontinyent tenia que ser capaç d'aguantar aquest ritme alt que havia imposat. De moment estem veient que ja Vera està tenint més soltura i més capacitat d'acabar dins. I ara ha d'aprofitar el Proinveni aquesta situació. Estem en un 5 interessant. Ara ha hagut canvi de Requena per Javi Soler. Me continua agradant i anem a veure si posem terra de per mig. Ahí està el llançament d'Alejandro Vera per a completar el 2-1, posar eixe més 8 al nou lluminós del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. 49-41. És Gómez. Jugant amb Slim, que intentava el llançament de 3, però no entra. Rebot per a Joan Hernández. Joan Hernández jugant amb Alejandro Requena. Alejandro Requena que alça el cap, que li fa falta poc per a llançar. Però preferís pensar-se-ho jugant a una vez Zamora, amb Terrades, amb Vera. Rebot per aquí. Rebot per a Slim. Parecía es Lorenz. Parecía que decían en zona. Sembla. Anem a veure en esta defensa. Sí, efectivament, es col·loquen en zona. 2-3. Bueno, i ahí está Joan Hernández. Ara hem de seleccionar el tir, hem de clavar la pilota al poste, com ara, i haurem d'intentar un tir net. Està bé. I haurem d'intentar llançar de fora, a partir d'ara sí, no? En zona. Si se tanquen molt, clar. És una zona ja per falta de forces per a parar en l'1 contra 1. Ahí està Lorenz Slim, molt ben fet, però molt mal executat. La pita després perquè falla. Jo crec que no. Bueno, potser sí, m'està seguint ara el jugador més actiu, el que està forçant molts un contra un de cara. Sí, però és una guerra pel seu compte, no? Això tampoc ens va mal. Lorenz Slim, que ve del Flagler College de la NCAA. Jugador holandès de 24 anys. Molt bé. 2-0-1. Serà el que llance aquests dos tirs lliures. Una de les incorporacions d'este Ontinyent d'esta temporada i dels que més o millor a priori resultat està donant, si ens basem en el primer partit, almenys de temporada, on va fer 14 punts en 31 minuts. Sí, a priori ell i Serapovic han de ser els referents, un interior i l'altre exterior de l'equip. El que passa és que Galvis es va clavar per ahir en aquest primer partit. Ja ha tornat a la pista Galvis a veure què és capaç de fer. Ell tirarà, evidentment, a la que tingui espai va tirar. Un Galvis que no anem a negar, està un poc fora de forma, però que la mala té perfecta. Ell juga en aquests moments per hobby, absolutament, i per disfrutar del bàsquet. Ahí está Liam McGeek! Sí! Bona forma de trencar una zona. I no era el millor tirador, perquè a Liam li costa molt ser efectiu des d'ahir. No, abans jo ara he tingut un tir clar, que són els percentatges en ell en aquestes situacions i no ha entrat, però ara han trobat ja un tir sol de Liam des del cantó. Això falta en atac, eh? Ahí estava Edi, intentant-ho de totes, i s'ha tret una falta en defensa per fer... Però havia enganxat amb el braç i no ho han vist els àrbitres. Però bé, ara ells estan atacant molt més forçat, uno contra uno tot el rato, uno contra cinc. I és que l'Unis pel bàsquet, després del descans, ha pres un nivell molt més alt d'intensitat i està deixant-lo sense idees. Estan en 3 punts, Ahí estava perfectament Unai Zamora fent ixa contra rapidíssima. Que grande és! Com mira la penya el Bigotet. S'ha vingut amunt amb eixe Borinot, el que no vote, per a anotar el més 2, 54-42. I així ens agrada que jugui. Este és l'Unai Zamora que volem. I és precisament Teddy intentant-ho amb rebot per aquí, per a Josep Soriano, per a que el baló acabi finalment de les mans de Borja Soriano, de Soriano en Soriano. Anem a veure si Borja Soriano és capaç de tindre més aparició, perquè contra aquesta zona... Pi, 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 pi,
pi, pi, pi, pi, pi, pi, pi, pi, pi, con Feia en aquells, eh? Sí, sí. 14 dalt. Se ha estirat el proinvent i tenen contra que sols ha pogut anotar una cistella de joc l'equip de l'Ontinyent. És important, estem ja parlant de 7 minuts i 17 segons. 3 punts porten sols. Sí, sí, un tir lliure i una cistella. Per tant, això diu molt del nivell físic que ha posat en la pista en aquesta segona meitat. Jugadors com Liam i Unai estan donant-li aquest nivell físic en la línia exterior. I, bueno, anem a veure Soriano contra la zona, que no ha aparegut en la primera part. I altres jugadors, també, si Rafa Llopis entra, són capaços d'aportar ofensivament. Ahí tenim, descansant també la mirada als representants municipals. Enviant WhatsApp, no? El Rocky, de fondo. No vull motivar, sí, la música de Rocky, a vosaltres? No, no us la poseu per així a córrer? Sí, sí. Age of the Tiger i aquestes coses. Esta no és Age of the Tiger, però... Un musicón. Rocky Balboa. Rocky Balboa. En Filadèlfia. Molt bé, ahí. El nostre Rocky, que seria Unai Zamora. Sí, per suport. Jo li donaria Unai, sense dubte. Jo és l'únic que no em barallaria. Bueno, jo no em barallaria ningú. És molt nerviós. També t'ho vaig a dir. Perquè l'altre dia em vaig fer la foto amb Borja Soriano, que no l'havia tingut de prop. Si el cau damunt Soles, ja... Soles té que deixar caure el braç. És gran per totes parts. Bueno, no sé si per totes. Però estem 56-40. Se supone. Soriano, això... 42. Fa una carícia i no talses, eh? Sí, no, no. 56-42. 14 en positiu per al preimment. Un disper bàsquet, Gandia, queden 2-40. Bueno, anem a seguir a Llopis de prop. M'agradaria que entrara en alguna acció positiva. És el moment, és el moment. Està en Galvis, ha d'estar molt pendent defensivament dels tirs de 3. Això ho fa molt, sobre bloqueig. Molt ben recuperat. Ahí estaba Nelo de 3, primer llançament deportiva del jugador de Nelo, que Nelo Ramos. Y yo creo que es la primera vegada que lo he hecho en pintura. En parqué, perdón. No, en la primera había, al, en al la principio, primera no, al principio. Y aplaudiment a Joan Hernández, que eix a la banqueta i entra en el seu lloc. Marc Rodilla. Marca jugada, eh? Miren a Alejandro Mesa, marca jugada. Apretant-se el pit i diguent-li a Rodilla el que ha de fer. I ahí tenen Rodilla, Rodilla en Requena. Requena que alça el cap, que juga amb Rafa Llopis, Rafa Llopis. Amb Marc Rodilla, manos de mantequilla. Esperem que no. Ahí ha de ser dur, Soriano. És Borja Soriano fent-se lloc. De nou, Rafa, Marc Rodilla, de nou. Per a Borja Soriano fer-se espai. I així ens agrada Borja Soriano. Este és el Borja Soriano. Les dues últimes cistelles d'ell, una contra la zona, però ara ja l'Ontinyent sap que contra aquest equip no pot fer molts minuts de la zona i, per tant, ja estan en individual. Però, bueno, el mig pel bàsquet està llançat. Llançament des de fora del jugador suec Edi Serapovic, que no entra, i valo de nou per al primer. Com dèiem, els percentatges ja no són els de la primera meitat, i per tant, l'Ontinyent ja no viu d'aixa renta que li donava el tir de 3. Ara la parella Llopis-Soriano, que vull veure l'Ossaixina. Això és el que esperaven d'ells quan es van fitxar. Bueno, i ara, per cert, és Alejandro Vera, per ara el màxim anotador, amb 15 punts, quan falta minut i mig. Alejandro Vera amb 15 punts, per ara el màxim anotador del preinvent Unit per Bàsquet Gandia. Un gran tercer quart del pivot del preinvent Unit per Bàsquet Gandia, l'ha posat per davant de Requena. Vera amb 15. I és Borja Soriano el que llança. Veurem el llançament de Borja Soriano per a dins. 59-42. 5-9-4-2. Un minut 29 per davant. Segon llançament per a un dels nous fitxatges d'esta temporada, per a Borja Soriano, per a guanyar cos, per a guanyar presència, per a guanyar físic. Ferro fora, directament fora, valor per a Galvis, Galvis amb Edi Serapovic. Serapovic, que és el director d'orquestra quan està dins del terreny de joc, que juga amb Barbera, Barbero, i que suma. Rodilla molt ràpid, però errant, és Barbero de nou, fent esta contra a priori senzilla.
De manada en pasos, ¿eh? De manada en pasos. Pero es que hacen cuatro sin pasos. Claro. De manada en pasos. El paso cero hacemos de manera en acción, pero que ahora se permite absolutamente todo. Ya, pero es que no ha hecho paso cero. No, pero voy a decir que, claro, ahora mateixa es el paso cero, los árbitros son los primeros que no lo tienen claro. Consentixen moltes accions d'aquest tipus. Però és que detectar bé un paso cero en una situació com aquesta, a priori tampoc és molt difícil. Sí, no, en carrera és molt complicat, però bueno, era clar. Però bueno, és que Alberto Pereira, jo el xic no m'ha fet res, però jo no m'agrada. Et deu diners. Ja ens va pitar en alguna ocasió i jo el patim molt. Quan pita ell, patim molt. Pereira ens ha pitat moltíssimes voltes. Y tres o cuatro voltes cada temporada. Pero es que pita cosas muy extrañas, es lo que no me agrada de él. Pita cosas que ningún árbitro te pita. Bueno, está Irekena, fue la internada. Le llevaba el Serapovic el balón. Será esférico para el primer y seis segundos. No, perdón. Bueno, el Equino ha de centrarse, ha hecho un gran... Sí, había dicho, sí. Tercer guardia, han de seguir en esta línea. No puede ganarse en el partido para que estas decisiones que... La renta tampoc és tan alta. Una por ellos, no ens veig gens malament. Mira, una de les novetats del marcador és que ens marca el temps dels morts. Sí, sí. Això no estava, no? Podem regular les intervencions. Sí, sí. No, no, i ojo, els espectadors no ho saben, però és un marcador d'última generació que han capacitat de posar els punts dels jugadors i de les faltes personals. Es pot ensenyar un plano general del marcador. Per a que la gent puga veure... No està en ple rendiment, eh? Estem en pràctiques també. Està en rodatge. Ahí el tenen, mira. Tenen el compte enrere, que és el test mort. Podríem marcar... És que es veu clarament. Sí, sí. Podríem posar els punts, les faltes. Bueno, ahí n'hi ha moltes coses que marcar. I personalitzem el rival i també l'equip. Igual és que falta algú més en la taula per aportar-ho. Alguna mà extra no es vindria mal, no? Bueno, moltes gràcies a la realització, sempre ben atenta. I posa ahí lo de Proinveni, UPB. Sempre ben atenta. Personalitzem. I aquesta setmana posava per ahí un cartell que anava rodant, que posava Soroy i Isma Cantó Fòrum. Oh! A veure si ho posen en algun moment. Manu Herrera donant indicacions als jugadors. Ah, no, estava parlant ara amb l'àrbitre, eh? Anem a veure la jugada de fons que posa en pràctica el Proinveni. 6 segons. Jugada d'estratègia d'Alejandro Mesa. 6 segons. Trau Alejandro Requena. Lontinyent en zona per a trencar el temor. Bueno, anem a veure. Defensa en zona, Lontinyent. És un tir per a Llopis. Baló per a Llopis. Ferro i fora, baló. Que acaba en les mans de Gonzalo Amador. Per a Serapovic. Serapovic per a Barbero, que ho intentava i rebot. Per a Borja Soriano, ràpidament, per a Marc Rodilla. Marc Rodilla amb Liam McGirk, que alça el cap, que ralentitza un poc també el joc, combinant amb Soriano amb Requena, que fa l'internada, tota per a ell. Ell sí és de l'època del Naya, eh? Jo me lo guiso, jo me lo como, que canta Alejandro Requena. Ahí está Serapovic, el jugador suec, una de les estrelles des de Ontinyent, que llança de 3. I el baló per aquí, manos de mantequilla, no, per favor, Borja Soriano. Sí, baló clarament. És final de quart. Ah, no, final de quart. I acabem, entenc que amb eixe màxim anotador d'Alejandro Vera, amb 15 punts. I jo m'agradaria centrar-me en el que diuen, no? El tema que la qüestió física hagi passat factura a l'Ontinyent, no soles. Ha possibilitat que el Proinveni trobara més punts fàcils, sinó que ells també no han tingut la capacitat de viure amb aquests triples. Tan sols un triple de 7... Este ha marcat una major sorpresa. Però, clar, això no ha sigut prou per a mantindre-se en partit. I hem passat d'un Ontinyent que marcava ritme en la primera meitat amb aquests tirs, amb aquests encerts, amb aquests 7 de 10, a un Ontinyent que no ha pogut seguir-li el ritme físic i, bueno, ahir hem trobat la via d'aigua i la via de punts per a marcar ritme. Ahir està la d'aquí molt a jugar, que no ha entrat, però, bueno, en definitiva, ha passat el que pressupostàvem en el descans.
Ahí están las repeticiones, los mejores momentos del partido. Desde 61-47, 14 amunt. Y ahí veíamos una acción técnica de Javi Soler, incorrecta, por portar la pilota tan, tan baixa y hacer que el defensor fuera capaz de tocarla. Bueno, queden 10 minutos. Anem 14 amunt. Digueu-me cosas. Bé, ara mateix ja estem en bona dinàmica, hem fet un gran quart ara i l'equip ha de seguir amb aquesta intensitat defensiva que ha fet que sols anotaren 8 punts en l'anterior quart i a veure si amplien l'avantatge i per exemple veiem el júnior Adrián Vives. Galvis, que no ha perdut la mà. La màxima ha sigut, és 14 o ha sigut major? No, ha sigut major, no? Ha sigut més 16. 16. No. Bueno, ahí está Rafa Llopis. Rafa Llopis amb Marc Rodilla. Marc Rodilla, que no s'ho pensa dos vegades, que intenta combinar Rafa Llopis, però errant eixe passe per a que Barbero jugui amb Edi Serapovic. I crec que li han dit... Camp enrere. Camp enrere, no? Sí, camp enrere. Pues mira, tenim 500 persones al pavelló, més de 500 persones al pavelló. Ja deia jo que faltava algun abans quan ho deia. Més de 500 persones al pavelló i estic segur que sense ser el nostre màxim ens tenen una enveja de por a la resta de pavellons. Evidentment, una de les coses que caracteritza el Proinveni és que en la Lliga EVA és capaç de portar un mínim de 500 persones. No sé si dins d'aquestes 500 compten les 28 que estan en la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja. I n'hi ha més gent que al principi, quan ens han donat la dada. Però de tota manera, vull dir, en això en la Lliga EVA no n'hi ha molts clubs que siguin capaços de fer-ho. Que s'il·lumine l'arc també és nou, no? Sí, sí. Això també és nou. Clar, clar. M'ha sorprès. Bueno, porta sorprenent-me durant tot el partit. Però tenim novedades d'il·luminació, també. Diguem que ja tenim el marcador per a la LED. Per a la plata, no? I ara falta que el club sigui capaç d'aconseguir la 100. S'han gastat al voltant de 30.000 euros el consistori en aquests nous marcadors, que és públic, vull dir, no estic desvelant res. I el que s'ha estalviat el club és multes perquè fallen els marcadors. Era un horror. I és una alegria. Però, ojo, i no en este marcador, ja en l'anterior, que era de bombetes, de llum. De perilletes, no? Era un horror. Era una confusió total i que anara era... La tècnica, perdona que el canvi de tema, la tècnica de llançament de Liam és curiosa, no? L'heu vist? Sí, no. No és molt curiós, no? No és la millor, no. Llança de jugador, com si fos un jugador que ha jugat baixet d'interior, que se li veuen forçats a treure del cap i de darrere. Exacte. Per això dèiem que ha fet un triple, però que no és la seva millor... El seu millor llançament és de mitja distància tras bot. Ahí sí que tira millor. Bueno, el rebot per aquí, el rebot per a Barbero. Demana intensitat, ahí Mesa, Més que intensitat... demana que tanque bé el rebot, perquè ha volgut anar al rebot en les mans estirades, com si fos un 2-15, i quan hi ha un tir has de xocar en el jugador per evitar que ell tinga capacitat de rebotejar, i li ha rebotejat un jugador que ha fet un tir. Això és inconcebible en jugadors amb l'experiència de Hobby. És el que li recriminava Alejandro Mesa, que aquest jugador no pot agafar el rebot. Hobby no ha d'anar pel rebot, ha de tapar el tirador i els altres ja estan per això. Bueno, valor per a Serapovic. Serapovic que traurà de fons i veurem quina és la jugada que ens preparen quan tenen 12 segons per davant. Galvis, doncs buscarà Galvis la mà calenteta i la entra amb facilitat. Balons a Galvis, Serapovic per a Galvis i este per a dins. I ara el valor per al primer i és Liam Akirka, Borja Soriano jugant també el base amb Marc Rodilla, que intenta la internada. Està fallant molt el passe, és Serapovic amb Nelo Ramos. És una llàstima que Galvis no tinga millor constitució física, però podria ser un exterior molt interessant. La té calfaet a la mà. La constitució física és que està fora de forma. Ara està fora de forma, molt bé, m'imagino
que no estará en el seu millor moment. Digam que això serà un hobby-hobby, vull dir, i no estic parlant del nostre això jugador. Això anava a dir-te. Juga el ese Tontinyent. 0 por mig per a Okafor, Okafor. Que ha vist que tenia corredor per a jugar, per a Barbero, cap a dins. Li ha guanyat l'esquena a Jovi, que és raro que això li passi a ell. I ahí està Marc Rodilla, de nou amb Borja Soriano. Marc Rodilla amb Borja Soriano cap a dins. Pim-pam, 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 6-4, 5-3. Està agradant molt Borja Soriano, que està seguint contundent, que crec que se li demana. 2-1, I Jovi no està, Jovi Ubi no està. No. I mira que a mi m'agrada molt Jovi, molt. Però Jovi Ubi no està. És una pena perquè aquests 14 punts, 15... denotaven que la superioritat del Proinveni era ostensible. Ara és tot el contrari, no, li hem donat vida a un Ontinyent que semblava mort. I, bueno, suposa que Alejandro... No tardarà molt en traure... Mesa recomposarà el quintet i anirà pel partit totalment. Ahí està Liam McGirk. Liam que un mira cap a dalt per a Terrades. Terrades per a Jovi. Jovi que intenta fer la seua, molt, molt ben gesticulada. Molt ben gesticulada. Com anem de faltes, xics? No n'hi haurà molt. Quarta, Esta és la quarta de... Quarta per a Serapovic, que se'n va a la banqueta. Entra Joan. Pues no va mal, no ve mal, Un nou aire a l'equip. La veritat és que Marc està costant-li, no? Sí. No ha tingut fluïdesa, ha perdut aquest passe, no està fi. Bueno, és un jugador que en ell, per exemple, no n'hi ha presa. No n'hi ha presa. Ha de tindre paciència en ell. I no, i més que paciència és que la posició de base amb Joan està molt garantitzada. Però bueno, ha de créixer i de ser més important. Ahí està Borja Soriano. Ha donat una molt bona assistència en l'última jugada a Soriano. Ara, pit. I jo crec que Jovi anirà a la banqueta, no? Ja són massa accions. I damunt no sé si és la quarta. Quarta de Jovi. Quarta de Jovi, doncs, al banco, probablement. Sí, mira, ja hi ha, efectivament, ahí Javi Soler, ràpidament. Raudo i veloz. Javi Soler per a entrar al parquè. I Jovi Merencio, que es lamenta que avui no ha sigut el seu dia. No passa res. I cuidado en el Ontinyent, que ja li va... Va entrar en una desventatge de 10 punts, crec, contra el Begastri i va acabar guanyant el partit en un més 15 final. Sí, molt bé, Liam, per estar atent ahir per aquest passe i calmar esta possessió. 18 segons tenen per davant, ja són 16. Terrades amb Joan. Joan, que alça el cap de nou per a Alejandro Terrades. Falta clara. És cosa meua o Terrades ha guanyat físic? Està més fort? Sí, podria ser. Sí, sembla que està més muscular. Un poc més de marcaeta i els bíceps. És un jugador d'interior baixet que ha de treballar més la força perquè cap a posicions exteriors no va evolucionar. Ahí está Borja Podría Soriano. Evolucionar capa exterior si mejorara el seu tir. Una mecha mecánica no. Muy complicada. Ahí está Joan Hernández. Precisamente Terrades que se atrete este. Para tres falta acabanse la posesión. Será un llançamiento, ¿no? Pero es que fan unes faltes ben fetes, ¿eh? No, es imposible ahí hacer un 2-1, ¿no? Per si de cas trau un 2-1, efectivament. Bueno, queremos veros sonreír, volem veure la gent somriure. I per què? Perquè Vitaldent vos pot ajudar amb facilitat. Si van al passeig de les Germanies número 45, ho tenen més fàcil que mai. Mira, és que a mi no m'agrada somriure les fotos perquè tinc un poc les dents un poc grogues, que no és un problema, que en Vitaldent ho solucionen, que tinc una dent moguda, que no és un problema, que tens solució. Tot el món té solució en Vitaldent. Per què? Perquè ho tenen fàcil, barat i bo. Passeig de les Germanies, número 45. I ahí està, Alejandro Terrades. T'ha fet gràcia, lo de les de grogues, Pugué. Ahí està, notant el primer i tragant d'eixe somriure propi de Vitaldent. I és curiós
però, sí. Però trobo que ha hagut un quart que han hagut bandera en contra nostra i ara el bonus de faltes personals ja està en tan sols 3 minuts i 10 segons. I els dos equips. Els dos equips, sí, sí, és curiós. Ahí está, y se ahora a partir de ahora cual se va al falta, significa llançament de tir lliure, que veu a fer Barbero, si la guerra sobre todo anotat, ¿eh? Barbero, pero molt bé, Iker Barbero, ¿eh? El millor xo de l'Ontinyent, sí, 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 sí. Molt bé, Iker Barbero, com bé dius, si no, el millor en general, no, el segur d'este partit, màxim anotador està ja en 15 punts. Molt bé, Iker Barbero. ...65-56... ...nou amunt... ...per al primer i unís pel bàsquet Gandia... ...quan queden 6 minuts... ...37 segons... ...té llançaments precisament... ...el màxim anotador del Ontinyent Barbero... ...i per la nostra banda... ...continua sent el màxim anotador... ...Alejandro Veran 15... ...però Regena té 14... ...però Unai té 11... ...bueno, estan ahí, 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 ahí... ...veurem qui acaba sent... Per cert, ...al final del partit... ...s'està disputant ara el UCAM Murcia-Archena... ...en partit... ...derbi podríem dir, no? Més o menys... ...derbi i equips... ...equips bueno. A cridar-se a Estardal... ...jo, juntant nosaltres, és gran favorit... ...igual Benidorm també per estar... ...en les dues posicions, eh? Bueno, Joan Hernández... ...i com van, per cert? 29-27... ...per a Murcia, no, per a UCAM... 34-31... ...per a UCAM... ...està en el tercer quart... Anotació baixa, sí. Molt baixa, sí. Bueno, ahí está Joan Hernández. Joan Hernández amb Liam Aguirre, que avui ha fet un bon partit. Almenys en sensacions. De nou per a Joan. De 3... Ferri fora. Rebot per a Barbero, que està en tot. I ahí tenim la del quarterback que dèiem. Per a Okafor. És Okafor el que juga. Intentava jugar de nou amb Barbero. Molt listo, molt intel·ligent. Javi Soler, és Joan Hernández. Joan Hernández que puja el joc amb Javi Soler, que també pot fer les funcions de base. Ahí està Alejandro Verán, Alejandro Verán, Liam McGirk. Liam McGirk, de nou bombita de Joan Hernández, que no entra. Avui no és el dia de Joan, eh? No, hem de dir-ho. Ells es les sol clavar totes i avui... Bueno, i va un any, entra un any. Entra Unai per Liam McGirk. Que ha fet un molt bon partit. Jo crec que molt bon partit de Liam, eh? Sí, sí. Molt bon partit de Liam. Liam molt bé. Sí. Estem en la posició de 3, diguem, que ara justament és quan millor estem. Jo crec que ara té l'Unis pel bàsquet el millor quintet que pot traure. Pues el diguem, així no de fàcil, és Joan Hernández, Alejandro Terrades, Unai Zamora, Javi Soler i Alejandro Vera. I el valor per aquí, per a l'Holandès, per al no, mallorquí, perdó, Okafor. Diuen que és de Palma de Mallorca. Ahí estava jugant amb Galvis, Galvis amb Okafor, Okafor que ho intentava, tenia per davant a Unai, i al final sí que li entra. No sabem massa bé com. És que Unai patís més, clar, és un jugador molt baixet. Okafor li trau 10 centímetres. I ha sigut prou contundent en el rebot Okafor ara. Molt bé, Alejandro Vera. Eixa acció, que no siga falta, per a mi va en contra del bon bàsquet. Per què? Perquè estan aguantant-lo físicament per baix, per la cintura amb les mans. I això va en detriment del bon joc. Molt bé. Ara estan intentant igual el nostre físic amb Slim i Okafor a la volta, que en tot el partit no s'havia repetit aquesta situació. Slim, Okafor i Gómez. Bueno, per parlar justament, Okafor... Se'n va fora, Okafor. De Palma de Mallorca, que ve Okafor. Ha fitxat per el Huelva Comercio de Palma de Mallorca de Neixemé, vull dir. Sí, no, i va jugar en la pedrera de Iberostar Tenerife. Molt bé. Ahí està, Terrades amb Unai Zamora. Unai Zamora. Dos tirs. Llançament per a Vera, no? Sí, sí. És que és el que dic... A mi, a mi jo estic ja antiquat, pot ser, no? No ho dic que no, però bueno... Era molt més alta l'anterior que la d'ara. Sí, però aquesta també és, perquè estàs pillant. Em reconforta que gent com Aito diga que preferís jugar als tenis a jugador físic. La tendència és que és més resultadista perquè els àrbitres te col·laboren. I clar, què passa? Que anem cap a accions molt treballades físicament i els jugadors tècnics cada vegada es costa més tindre entrada a... amb aquests estils de joc, però bueno, és... La primera entra, 69-59. 69-59. La segona no.
Pero el marcador es 69, 68, 59, no. He de dir vos pues que falta... nosaltres ho teníem bé i el Lluminós no, eh? Un poc absurda que li dona dos tits lliures a Ontinyent. Jordi Català, estàs molt atent, 68-59, és més que correcte. Tits lliures per a Slim. Tits lliures per a Slim. Lorenz Slim, holandès. Lorenz Slim. Com serà Lawrence? Lorenz? Ja, ara bueno, de moment lo que és anotador, eh? És un llançador de tris lliures. Bon, no, no, i serà dels màxims anotadors junt a Barbero, eh? Jo crec. Sí. En este partit estarà ja ahí. Anem a veure. No, no, no crec, eh? Ah, pues no, tens tota raó. No, no. Ha tingut més activitat que anotació. No, no, tota no la raó del món. No és anotant, avui. Tota la raó del món. Però com l'ha vist molt... El màxim rebotejador, això sí. L'ha vist molt actiu. Si vale per a mi defensa... És Joan Hernández. 4 minuts queden. 8 amunt per al primer minut pel bàsquet, com dia. Való per a l'ES de Tontinyent. Serà Gómez. Marca jugada Gómez. Gómez que puja a l'esfèric. Té a Barbero per la dreta. I just de nou amb Vera. Ahí està Vera. Que no, que juga amb Joan. De nou amb Vera. Ahí està Vera. Que no, que juga amb Joan. De nou amb Vera. Ahí està Vera. Que no, que juga amb Joan. De nou amb Vera. Vera fent-se un espai. I ara sí! Esta vegada sí, 70-62. Tornem al més 8. Bueno, Vera que ja està en els seus 20 punts. Ahí estem. Slim! Madre de Déu. Què ha passat ahí, senyores? Al cap, no? També eren passos i au, però bueno, millor. Gràcies. Gràcies. Bueno, tenim. Queden 3 minuts i mig. Anem 8 amunt. Sí, Vera ja està en 20 punts, però 20 redons. La principal diferència ha estat en el xoc interior nostre. Hem sigut molt diferència ha estat en el xoc interior nostre. Hem sigut molt diferència ha estat en el xoc interior nostre. Hem sigut molt superiors al seu. No, no, cosa que ja presumien, no?, de, bueno, els pivots que tenim nosaltres. Probablement no es tinga ningú equip de la categoria, però per a... tindrem millor equilibri del xoc, hem de millorar molt en la posició de dos. Requena ha aparegut en la primera meitat. Estressos, tant l'aliment, ho serà. Que a mesura que estigui millor físicament, ho serà. Que a mesura que estigui millor físicament, ho serà. Que a mesura que estigui millor físicament, ho serà. Però avui, per exemple, no han sigut... Joan de 3, determinant. Que avui no té el seu dia, ho hem dit ja diverses vegades. No passa res perquè té companys que sí que el tenen. Való per a Gómez. Gómez que alça el cap, que mira qui pot combinar, és en Serapovic. Que recorden, té 4 faltes. Ahí està Galvis, que hi sap de què va això, de com funciona això del bàsquet. Increïble, lo de Galvis, eh? El tram-tram. S'ha fet espai per a buscar-se un tir que no ha executat mal. Ahir és on... Ahir va fer falta. Doncs mira. No pot fallar ahir! Molt ben recuperat per a Unai. Molt bé per a Javi Soler, Unai Zamora! I li piten tècnica. És que... No, per favor. És de les coses que a Unai li hem de reclamar. Perquè anar diguent-li a l'àrbitre, no entenc. Has recuperat la pilota. Diuen que... Creus que t'han fet falta... La protesta tampoc ha sigut molt airada. Ja, però bueno... Mentre corria ha dit... Els àrbitres en aquest aspecte estan molt sensibles i tenen una arma que diu tècnica i clar, la utilitzen quan ells creuen que se'ls ha faltat al respecte. Ahir tampoc puc dir-te molt, cada un, la sensibilitat de cada àrbitre serà la que serà. Es lamenta, una Zamora. Tampoc sabem, per a mi és una incorrecció d'Unai. Siga
o no siga Pau lo que li ha dit. Siga fort o siga lleu, no? Correcte. I ahí tenia la repetició. Exacte. Ell reclamava ahir, a veure si la podem mantindre un poc més. I fins i tot podia haver pitat passos. A veure si la podem mantindre, perquè ahir és el moment en el que ell li reclama a l'àrbitre. Per a mi passos, eh? Perquè té control de pilota. Ja, però... No, o sea, no, és... passos. Però això és legal, eh? No arriba a veure's en aquesta imatge, però bueno, sí que li reclama. Ell no salsa, simplement se'ls va a la pelota de sud. Sí, però ja en la pilota agafada. Tinc clar que... Si ni s'ha intentat alçar ni res. No, no, evidentment, alçar-se ja... Tinc clar que sí que... Ni s'ha intentat alçar ni res. No, no, evidentment, alçar-se ja... Tinc clar que sí que són passes. Intentat alçar ni res. No, no, evidentment, alçar-se ja... Tinc clar que sí que són passes. Bueno, i la ajuda també de l'afició, que li canta lo de MVP, per a que no se'n vinga baix, per a que sàpiga que està molt ben recolzat per la penya, el Bigotet, i per el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. És Joan Hernández, que intenta marcar jugada, que s'endinsa dins de la zona de llançament. Està poc clar. Està poc clar, sí. Valor per al Prim Beni. Estava bé la jugada, però Alejandro Vera no ha vist vindre. I qui ha sigut, qui ha pogut osar a fer-li un tapó a Alejandro Vera? Pues qui? No, pues ells estan en jugador, sí que és Barbero. Estan en partit, perquè són 7 punts, 2 minuts de 9, no n'hi ha res fet, no ens podem dormir, hem d'anotar com siga en esta acció. Joan molt forçat. Valor per a Unai, que hi ha un llança de 3. Rebot per aquí, rebot per a Terrades. Vale, ara n'hi ha que començar. Joan Hernández. Ja queden 9. Joan Hernández, espera, Unai Zamora de 9 de 3. No, ahí. Que va a hacer la segua, Javi Soler. Dos rebotes ofensivos seguidos de Javi Soler. Sí, sí. Javi Soler, Amqui. Pense hoy mateix, Joan Tambera, muy bien posicionado. Está así. Está así, para posarse 72-63. MVP. MVP le canten a Alejandro Vera. Y pueden cantar a Toches Gómez. Gómez, Am Galvis. Galvis, que si sabe algo es de tindre calidad y experiencia. ¿Cómo aguantaste el contacto ahí contra Buenísimo, Galvis? Galvis. ¿Cómo se la ha fabricado ella soles, No le hace falta. Todo el mundo al tindre un Galvis en el seu equipo. Bueno, bueno, dejemos estar. ¿No? De experiencia y de saber jugar, sí. Hombre, pero ¿qué es eso? Soler, que se ha hecho una brecha importante. Bueno, pues en. Veurem com acaba Javi Soler. Estava sangrant molt, Està parat ara mateix a l'encontre, sí. Perquè està sangrant Javi Soler. Tindrà que ser substituït, evidentment. Sí, obligatòriament. Ahí caldrà punts. Sí, aplaudiment. Era... No sabem com se ho ha fet, si amb un colze o algo d'un company. No sembla que Galvi hagi sigut, no? Ha sigut en eixa internada, però veurem. Veurem com acaba. I és curiós, però... Alejandro Mesa aposta per jugar amb dos tresos, no fica Requena en la pista. Busca estar darrere més sòlid. Bueno, Joan Hernández. Hem de fer un bon atac, podria ser definitiu una cistella. Queda tan sols 1:10. Possessió per al primer Unix pel bàsquet Gandia. Estem 7-1, 7-2-6-5. Valor per a Joan per a veure què llança. Rebot per aquí. Rebot per a Gómez. Gómez, que ho fa ràpid, que sap de la pressa. Molt ben tapat per part de Vera, però el rebot per a Barbero. Barbero per a Galvis, que llança de 3. Mare de Déu. De veres, César, no vols un Galvis en el teu equip? No, no, de saber estar i saber jugar, sí, però amb aquesta forma física... No, clar. És un poc el Sergio Vidal nostre de la temporada passada, que el portava experiència. No la mateixa qualitat, a lo millor. Però té molt bona mà, Clar, té una mà espectacular. Ja estan 15 punts, a lo tonto. Té una mà espectacular. No sé si jo si tenim un tirador així. I en la tonteria 4 baix, soles, 15 punts, No tenim cap. D'aquest perfil de jugador, justament és el jugador que ens fa falta, però que no està, vull dir... Un poc més jove... Però continues, diguem-me que no el vols. No, això vull dir, ja és un jugador... Un jugador en l'última etapa de la seva vida o penúltima, si vols allargar-li un poquet, però
32 anys, té, no en té més, eh? Sí, sí, ja, però ja ell ha fet... Ja ha fet el que tenia que fer, no? Exacte. Ell ha sigut un jugador que bueno, que molt llest jugant, defensivament. Pues la seva temporada que va fer en EVA fa dos anys està millorant-la prou a este inici de temporada, en estos dos primers partits. A veure, 21 crec que em va fer, no?, en el primer partit. I el millor de tot és que arribava faltant 20 minuts al partit. Això no ho sabíeu. No, 20. Bueno, jo considero que no és el tipus de jugador... En Begastri, 20 punts en 23 minuts. Avui porto ja 15. Amb un 4 de 8 va fer 4 triples. Avui està en 3 triples, no? Ja n'he portat 7 en 2 jornades. És l'experiència, també, la veu de l'experiència. A mi me genera molts dubtes acabar el partit amb la parella Liam-Unai, però, bueno, en aquest cas, Alejandro Mesa suposa que voldrà... Defensar millor. Sí. Però, bueno, podria fer canvis també tipus balonmano, no? Igual en Regena, que ha fet una gran primera part i no l'hem vist quasi en la segona part. No mareja molt, aquest estil de joc, aquest canvi balonmano que dius tu? No, no. Atac-defensa. Això és falta. Molt bé. I ho celebra la gent perquè sap lo important que és este 2-1. Quan queden 35 segons, es posa 74-68 amb un llançament de tir lliure per Alejandro Vera. 24 punts per a ella. Ojito. Màxima anotador del partit. 24 punts, Alejandro Vera. I entrarà Jovi, eh? Entra Jovi per Joan. Sense bases. Sense bases. No, va ser defendre una possessió i... Bueno, després faran falta, suposo. Bueno, clar, sí. Home, tu vas a allargar-la, tu no vas a parar-la. Llançament de tir lliure d'Alejandro Vera, que entra! Es completa el 2-1. Per a posar-se 7 amunt. 7-5, 6-8. I fem nosaltres amb un somriure d'orella a orella perquè Vitaldent ens ajuda. A mi m'agrada somriure en les fotos. Tu com eres, César? Una foto en cara de pena, doncs no la faces. Tu pots somriure en les dents per fora o les dents amagades. No n'hi havia una famosa que deia dientes, dientes. Dientes, dientes, molt bé. Carmen Sevilla, alguna d'esta eres, no? No, no, tu no estàs al dia en això, eh? No era d'esta, és qui era? Era la Pantoja. Ah, veus? Home, però del gremi, eh? El dia al Julián Muñoz, a Cachuli. Dientes, dientes. Bueno, pues la Pantoja deia dientes, per què? Perquè segurament anava a Vitaldent. Passeig de les Germanies, número 45. Fàcil, fàcil, i per a tots. Jo sabia que era una folclòrica, però no sabia quina era. I molt folclòrica. Bueno, estem... Sembla que podria estar ja el partit a la butxaca, però estiguem los Galvis en company per ahir. Queden 35 segons. Estem 7 amunt i encara no està decidit. Ells van a buscar un triple ràpid. Si colen el triple, la poden liar. Ara tindran... Tenen a Galvis, que segurament estarà en posició de 4, amb un jugador gran. Probablement, haver pogut ser interessant jugar sense Terrades per tindre un jugador més baixet damunt de Galvis, però, bueno, anem a veure, està en Vera. Està en Vera, molt bé. Ells els últims minuts els han fet jugar sense ningú. Ara s'obrirà sobre el bloqueig, Galvis s'obrirà a partir de 3. Lo veo. Ara veurem. Les prediccions.
fem si finalment... Dit amunt, això sí, eh? Li hem preguntat, dit amunt. Pues queden 3 segons. Anem 7 amunt. 7-7-7-0. 77-70. Llançarà Gómez. El 2-1. Sí? I estem amb vosaltres. Per a contar-los el que està passant en el pavelló. Pues bueno, ja entrant quasi en resumen, perquè estem en els 3 segons finals. I finalitza el partit així, llançarà des de fora, m'imagina, i final del partit! Victòria! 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 Victòria del primer i units pel bàsquet, Gandia! Per a contar-los que parten 2-2 en este partidàs! Bueno, partidàs. És dir molt. No fliparmos, no, com diu aquell. Bueno, partidàs no, però... Lo més important és que podem dir que el Proinveni ha guanyat en un partit fosc, en un partit on li ha costat dominar, ha tingut la capacitat de reaccionar d'aquesta mala primera meitat. Deixa'm que diga que el màxim anotador ha sigut Alejandro Vera amb 25 punts. Continua, perdona. I, bueno, per a mi haurà de corregir moltes coses i, sobretot, que els jugadors vagin entrant en forma, sobretot Joan, Jovi, Javi Soler i Llopis. No es poden permetre el luxe d'anotacions tan baixes. 0 punts per a Llopis, 0 punts per a Javi Soler, 3 punts per a Joan Hernández, 5 punts per a Jovi. Me sembla que és un pobre bagatge per a jugadors que, bueno, alguns d'ells, Javi Soler i Joan, han de ser molt més important, no? I, bueno, al marge de l'anotació també, en la direcció, en l'aportació del ritme de xoc, avui per avui, bueno, és pretemporada i això, pretemporada en el sentit físic de la paraula, encara que ja portem 2 partits de lliga regular, i me quedo amb això, que amb un equip que encara no està al seu 100% és capaç de guanyar a un altre que sembla més a prop del seu 100%. Ahí teníem les seves pantalles al màxim anotador també del partit, a Alejandro Vera amb 25 punts, un jugador patrocinat, una puntació i una anotació patrocinada per Moi Motor. Tenen les xarxes socials en Instagram i en Facebook, Moi/Motor o Moi Motors en Facebook. I 25 punts per Alejandro Vera. Pau, conta'ns tu quin resum fem del partit. No ha sigut un gran partit de l'Unis pel bàsquet, però balons interiors més ventatge. On va tenir l'equip més ventatge al llarg de tota temporada, que és balons interiors a l'Atxa. On va tenir l'equip més ventatge al llarg de tota temporada, que és balons interiors a Alejandro Vera. On va tenir l'equip més ventatge al llarg de tota temporada, que és balons interiors a Alejandro Vera. I sobretot és important per allò que comentàvem, guanyar, guanyar i guanyar. La lliga regular ara penalitza molt les derrotes, per allò que no n'hi ha segona fase, com ja ens hem cansat de repetir, i importantíssim que en partits d'aquest nivell físic l'equip, encara en fase creixent de la seva preparació, com ja hem comentat, sigui capaç d'acabar guanyant, en teoria a un rival menor per allò que acaba de pujar, però que no és tan menor en el sentit que ha fitxat adequadament. No és una plantilla profunda, 8 homes i m'atreviria a dir que 7. En definitiva, un equip que ha de fer entrar els seus nous fitxatges i que ja sabem la seva capacitat d'aportació, com dient Soler, Joan Hernández, que siguin capaços de ser tan importants com ho van ser durant la temporada anterior. Bé, estava mirant estadístiques i em crida l'atenció que Vera sols ha agafat un rebot. Jo crec que haurà agafat uns quants més, eh? Pues mira, tocar n'ha tocat molts, però ara mateixa no sabria dir-te, però clar, un rebot me sembla molt poc, perquè en acció d'errades en atac jo penso que ha tingut més presència en el rebot. Però bueno, és el que passa, les estadístiques moltes voltes
les agafem entre alfilers perquè de vegades no són del tot fiables. Bueno, estem ja amb Alejandro Mesa, l'entrenador del Prim Ben Unispel Bascandia. Bueno, en primer lugar, obviamente la pregunta obvia, 77-70, ¿cómo has visto tú esta victoria de tu equipo? Pues creo que para empezar también te digo que el que piense que esta liga va a ser fácil o pensara desde el principio, creo que tiene poca idea de baloncesto. Nos ha tocado un grupo muy complicado, que va a ser muy difícil ganar, hay plantillas con jugadores muy buenos y va a haber que currar muchísimo para poder estar arriba. Parecía que había momentos en los que se iba, hemos llegado a estar más 16, luego la cosa se ha reducido mucho, hemos tenido momentos de mucha tensión. ¿Cómo se resume, cómo se vive esto desde el banquillo? Pues es difícil, pero al final tenemos que intentar mantener la calma y agarrarnos a los momentos buenos y intentar superar lo antes posible los malos. Esto es un partido, bueno, el baloncesto, como todos los deportes, son partidos donde las sensaciones son muy importantes. Nosotros hemos tenido muy buenas sensaciones en el tercer cuarto y hemos cogido una buena renta, luego ellos nos han cogido un poco en el cuarto, lo que pasa es que ya era una diferencia demasiado grande. Entonces eso, tenemos que intentar que nuestras sensaciones sean buenas el mayor tiempo posible del partido. Hemos visto jugadores que han estado muy metidos, caso de Vera, que ha sido el máximo anotador, Unai, a pesar de momentos, no nos olvidamos de ese momento final, Liam McGeer, que el propio también, pero también hemos visto otros bastante desconectados, caso de Rafa, caso de Joan, sorprendentemente. ¿Qué es lo que está pasando ahí dentro? Bueno, a ver, hay jugadores que son nuevos y se tienen que adaptar todavía al equipo y es un proceso un poco largo que tenemos que tener paciencia. Y el resto, pues también algo que hablamos con ellos que semana tras semana, lo comentábamos ayer, no siempre vas a tener un partido bueno. Ojalá todo el mundo saliera y pudiera meter 20 puntos, no tendríamos que hacer nada nosotros. Cuando tienes un mal partido, lo que tienes que hacer es intentar estar más metido, hacer las cosas básicas bien hechas y sobre todo sumar atrás para que el rival no pueda cogernos y ya está, y a pensar en el siguiente que seguro que les saldrá mejor. Te veo más cabreado que contento, Alejandro. No, estoy muy feliz por la victoria, pero también cansado. Ya te lo he dicho al principio, no creo que esta liga sea fácil y cualquier rival hasta fuera de casa te va a meter muchos problemas. Entonces hay que dar todos, tenemos que dar un plus y también desde el cuerpo técnico. Yo hoy voy chopado y creo que es lo que toca para dar un poco de ejemplo también a los demás. ¿Nos quedamos con el 2-2? Sí, vamos a por el tercero ahora el domingo que viene en Elche. Enhorabuena y gracias. Muchas gracias. Bueno, Alejandro Mesa, entrenador del Prim Ben i Unispel Bàsquet Gandia, que ya ha dit, ya, ell mateix ho ha dit, hem guanyat 77-70, hem aconseguit la victòria 77-70, però això no és ni molt menys fàcil, no és ni molt menys un camí de roses, com sembla que algú pot pensar que serà. Hi ha rivals de molta entitat, hi ha rivals de molta dificultat i fins i tot els que ho són menys, com és el cas, possiblement, de l'Eset Ontinyent, mireu en les dificultats en els que ens han posat avui, després d'un dia en el que, sens dubte, semblava que podria haver hagut una victòria un poc més senzilla, a pesar de ser un gran rival, com és el cas del Ontinyent del Club Bàsquet Martínez Baix. Nosaltres ens despedim feliços, molt, molt, molt feliços de tornar a estar així amb vosaltres. Teníem moltes ganes de tornar al pavelló i de portar-los el millor bàsquet, el del Prim Ben i Unispel Bàsquet Gandia, a la millor televisió, a la del HD, a la de l'alta definició, a Telesafor. Ja ho saben, tornem el proper partit en casa del Prim Ben i, mentre estan per enmig, tindrem, ja saben, ixe partit a Elx del Unispel Bàsquet. Una forta abraçada, gaudisquen de la seva vida i visquen amb felicitat. Una forta abraçada i fins a la pròxima. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica.
como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent ha patrocinado este directo.